Dijous 4 de maig de 2023, demà a aquesta hora esperem que, com a mínim, la plaça de la Vila estigui així de plena. El pregó de l'Aura Fa donarà el tret de sortida d'unes festes de maig que coincidiran en campanya electoral. Esperem que l'ambient s'escalfi més per la pirotècnia de les colles que pel que diguin els nostres candidats. Demà serà la primera prova de foc per comprovar si tots els que han de ser-hi acompanyen la pregonera. Un dia on també avui explicarem que Pedro Sánchez visita la nostra ciutat i també Sant Adrià de Besòs, on és previst que faci un míting. Us ho expliquem tot avui al Badalona 360. Bona tarda, Badalona. Com dèiem, avui també és notícia la visita que fa el president del govern espanyol, Pedro Sánchez. Segons l'agenda del president, mitja horeta hauria de visitar la nostra ciutat, en concret el campus de Can Ruti. Després hi ha previst un acte a Sant Adrià de Besòs, al fòrum, acompanyat d'altres líders socialistes. Ens ho explica la nostra companya, la Laura Valverde. Endavant, Laura. Així és, el president del govern, Pedro Sánchez, visitarà en uns minuts el Centre d'Investigació contra la Leucèmia Josep Carreras, situat a l'entorn de Can Ruti. El Centre d'Investigació va estar creat el 2010 i ara s'ha consolidat com el primer centre de recerca d'aquesta malaltia a tota Europa. Serà una visita que també farà acompanyat del ministre de Cultura i Esports, Miquel Iceta. Una vegada acabi aquesta visita, vindran fins aquí, fins al Parc del Fòrum de Barcelona, on al voltant de les 7 de la tarda començarà un acte polític on intervindran diversos polítics del Partit Socialista de Catalunya. Entre ells, l'alcaldessa de Sant Adrià del Besòs, Filo Cañete, també el candidat a l'alcaldia de Barcelona, Jaume Collboni, el president del Partit Socialista de Catalunya, Salvador Illa, i, per acabar, el president del govern, Pedro Sánchez. Recordem que estem a una setmana que comenci aquesta campanya electoral i que aquests seran les darreres intervencions d'aquests polítics en aquesta precampanya. Així que quan tinguem més informació, tornarem a connectar en directe. Gràcies, Laura. Després estarem pendents d'aquest míting de Pedro Sánchez al Fòrum. I ara canviem de qüestió, perquè us ho dèiem fa un moment. Demà a les 7 de la tarda es dona el tret d'inici de les festes de maig. Serà amb el pregó de Laura Fa. La pregonera d'aquest any, llicenciada en Història i Periodisme, va començar la seva trajectòria professional a Ràdio Ciutat de Badalona. Actualment és un dels rostres més coneguts per les seves aparicions a mitjans de comunicació i, sobretot, a programes televisius com Sálvame, on és una de les especialistes de la premsa del cor, la seva gran passió. A partir de les 6 de la tarda i des de la plaça de la Vila, per ser Ràdio Ciutat oferirà un programa especial i simultàniament Televisió de Badalona emetrà un altre programa on entrevistaran a la pregonera, la periodista Laura Fa, minuts abans que comenci aquest pregó. Recordem, a les 7 de la tarda. I després del pregó, a les 8 del vespre, també a la plaça de la Vila, la música serà la protagonista amb aquest grup, Les que faltaven. La jove banda de versions, formada per 8 noies, oferirà un espectacle potent i reivindicatiu amb una posada en escena que combina música, dansa i altres elements artístics. La banda ens presenta un repertori íntegrament femení que demostra que les dones també fan música festiva, des de ritmes llatins i pop-rock dels 80 fins als hits més actuals. I a 2:15 de la nit, el protagonista serà el Mono. La nit del Mono torna a fer un recorregut pels carrers de Baixa Mar amb música de gralles i xaranga per acabar amb una nit de concerts amb DJs a la platja davant del Dimoni sense fum. El cap de setmana continuarà amb una trobada de puntaires, una catifa floral per Sant Anastasi i la rebuda dels gegants de Pamplona. La música també serà protagonista amb el festival Arts Arnús, amb música en viu, en directe i en format gratuït. I encara més actes al voltant d'aquestes festes de maig, perquè avui es dona el tret d'inici al festival MVP, on hi actuen Psycho, Jepi, Digicòsmic i el cap de cartell, que és Justin Quiles. I sense fum, el Consell dels Infants, i avui ho han seguit fent altres petits i petites de la nostra ciutat, amb aquesta activitat que es diu Bon Dia Dimoni. De fet, s'han adreçat a la platja dels Pescadors per lliurar també les maquetes, els seus petits dimonis que cremaran a la nit de Sant Anastasi. Alhora, al Passeig Marítim s'ha instal·lat la tradicional jornada festiva Bon Dia Dimoni, una festa on els alumnes dels centres d'educació primària i especial han pogut ballar, cantar i gaudir amb l'espectacle infantil de Tomàquet Music Show. Prèviament, els infants han aprofitat la jornada
festiva per deixar aquests dimonis que han construït amb l'escola als peus del dimoni sense fum. Durant la celebració del Bon Dia Dimoni, els escolars han conegut la dimonieta del Consell dels Infants, construïda per l'Escola d'Educació Especial de Can Barriga. Vam tallar la caixa per a baix i vam donar-nos compte que tenia forma de gat. I vam ficar la cara, el vam pintar. Primer van agafar una caixa i van mirar que tenia un forat i des d'ahir van pintar-la tota vermella amb l'esprai i van fer la cara i tots els detalls. I dilluns arriba una nova edició del Joc de Badalona, un joc que va començar l'any 2009, aquest qüestionari que posa a prova els coneixements dels badalonins sobre la ciutat. De dilluns a dissabte, del 8 al 28 de maig, es formularan tres preguntes sobre la ciutat. Aquestes es publicaran a partir de mitjanit i s'hauran de respondre abans de les 12 de la nit del mateix dia. Les inscripcions es poden fer al portal eljocdebadalona.cat i es preveu que participin un miler de persones. El 10 de juny es farà la pregunta del desempat entre tots els participants que arribin a la final. A les 12 de la nit, com deia, es publicarà una pregunta i el primer que la contesti guanya. El 16 de juny se celebrarà la festa final amb el lliurament de premis a la plaça Constitució. Enguany, el viatge estrella és un viatge a Nàpols. I ara tornem a l'actualitat més política, perquè us explicàvem que l'educació ha promès una sèrie d'aires acondicionats a escoles de Catalunya. Doncs bé, entre el llistat de 100 escoles, cap d'elles és de Badalona, cosa que ha provocat la reacció de pràcticament tots els nostres líders polítics. Ho repassem a continuació amb l'Abraham Martínez. El fet que cap centre escolar de Badalona no rebi cap aparell d'aire condicionat ha provocat reaccions de polítics de la ciutat. L'alcalde Rubén Guijarro ha demanat al conseller Cambray una reunió urgent a través d'una carta que ha publicat al seu compte de Twitter. La segona tinenta d'alcalde dels Comuns, Aida Llauradú, també ha expressat el seu rebuig davant la decisió amb un vídeo on explica que ja va demanar mesures al conseller i que es compromet a lluitar perquè l'aire arribi a Badalona. Per la seva banda, el republicà Àlex Montornès ha assegurat a Twitter que l'objectiu de la Generalitat és adequar 800 centres de la seva titularitat en 5 anys i que, per tant, Badalona no consta ara a la llista, però sí que ho farà en un futur. També ha afegit que, de ser alcalde a partir de l'estiu, es compromet a adequar els centres de titularitat municipal. I ha recordat que els 100 primers centres s'han seleccionat per ser els que ho necessiten amb més urgència. I el popular Xavier García Albiol ha titllat de menysteniment el fet que Badalona no aparegui en el llistat d'educació i lamenta el que considera poca influència del govern local. En aquest mateix sentit s'ha pronunciat el regidor de Guanyem, David Guerrero, qui diu que a la manca de climatització s'hi afegeix el dèficit de recursos per a educació especial, les construccions pendents i problemes de manteniment, entre d'altres. Una crítica a la qual s'hi ha sumat el regidor de Junts per Catalunya, David Torrents, que opina que no és de rebut l'absència de Badalona en aquesta primera fase d'instal·lació d'aires condicionats a les escoles. I al cas de les antenes, el turó Carig està a punt de judici i, de fet, s'està esperant que el jutge posi data sobre aquesta col·locació irregular d'aquestes antenes. Ho ha publicat l'Agència Catalana de Notícies i, de fet, un cop presentat els escrits de la defensa, el cas quedarà pendent i que el jutge posi data en aquest judici contra l'exalcalde Xavier García Albiol, l'exregidor de Seguretat Miguel Jurado, també del Partit Popular, l'exregidor d'Urbanisme i Republicà Oriol Lledó, a més d'altres càrrecs municipals. Recordem que fa un parell de setmanes la Fiscalia ja va presentar el seu escrit d'acusació amb què Albiol rebia la proposta de condemna més alta, 2 anys i 10 mesos de presó, inhabilitació per càrrec públic durant 10 anys i una multa de 9.000 euros. Ara, en el seu escrit de defensa, Albiol insisteix que aquesta llicència no era la seva responsabilitat i que ell mai va autoritzar cap treballador a instal·lar aquestes antenes. I seguim en plena política, en aquest cas amb promeses electorals. Guanyem Badalona ha fet avui un acte on ha presentat el que ha anomenat Casa de les Dones. Vol que la ciutat sigui un referent en clau feminista, de defensa de drets i de lluita contra violències masclistes. Un espai de trobada inclusiu que, segons ha anunciat, aplegaria serveis d'atenció a les dones ja existents i 2 de nous. El Centre de Recursos i Assessorament per a les Dones i el Servei d'Informació i Atenció a les Dones. I sumaria, segons Guanyem, un centre jove d'atenció a la sexualitat i un servei d'atenció integral LGTBI. Aquests 4 serveis conviurien en un mateix espai anomenat la Casa de les Dones, tot i no concretar encara quina seria la seva ubicació ni tampoc el seu pressupost. La Casa de les Dones, segons diu Guallem, acollirà espais per dones, entitats feministes, també de criança i atenció a la salut sexual. Posar en marxa la Casa de les Dones a Badalona serà un element cohesionador
dinamitzador, visibilitzador, que permetrà posar el feminisme com a eix vertebrador de la transformació de la ciutat. I no haver de fer el peregrinatge, com es fa ara, al voltant de molts serveis que moltes vegades invisibilitzen la mirada de gènere. I les parets de l'antiga fàbrica Estrella, al barri de Collipujol, ja llueix un mural que han pintat membres del moviment pensionista de Badalona. Ho han fet com a mostra de suport a l'Adri, el badaloní, a qui la Fiscalia demana 2 anys i 4 mesos de presó per insultar un membre de Josepol durant una manifestació el 2018. Un clam a la llibertat d'expressió i a la injustícia, diuen des del moviment pensionista, de la causa contra aquest jove. L'acte d'inauguració del mural ha comptat amb la presència de regidors i candidats d'Esquerra, també de Junts i de Guanyem Badalona. Es un acto de generosidad impresionante, con el esmero, con las ganas, con la ilusión que lo han hecho, y el mensaje queda muy bien reflejado de lo que sentimos, de cómo nos sentimos aplastados de ante una injusticia tan grande, y que en la ciudad de nuestro hijo y la nuestra quede reflejado en sus paredes el mal trago que estamos pasando, que está haciendo pasar a nuestro hijo. I en esports, la Unió Gimnàstica segueix sense tenir data ni tampoc diners per renovar les pistes d'atletisme de Can Ferreter, que fa anys que esperen. Tant aquesta entitat com Rugby Badalona, usuari també d'aquest equipament, es tornen a mobilitzar per visibilitzar la situació lamentable, diuen, que pateixen les instal·lacions des de fa anys. El 2015 va ser quan ja van perdre l'homologació de les pistes. La UGI explica que des del govern els va notificar el passat novembre que calia una ampliació de pressupost per arribar als gairebé 4 milions d'euros necessaris. Un tràmit que, segons han dit, ha de passar per ple ordinari, però comencen a passar els mesos i ara els diuen que aquesta aprovació hauria d'entrar un cop es constitueixi el proper govern. Clar, nosaltres en aquest moment es van sentir enganyats i estafats, perquè aquest ple s'havia d'haver fet el novembre de l'any passat. Han anat retardant-lo, i ara, clar, ara no tenim data, perquè ja sabem com funciona Badalona, i hi haurà eleccions, sabem la data, però no sabem quan hi haurà govern, i el govern que surti, que tingui la voluntat de posar-lo al primer ple que toqui, perquè si no, cada ple que passi és un mes d'endarreriment. Fins aquí aquest repàs breu i escuet de l'actualitat de la nostra ciutat. Recordeu que si voleu posar-vos en contacte en aquest programa podeu fer-ho a aquest telèfon, aquest 659-0042-74, 659-0042-74, i també som a Facebook. No, a Facebook justament no estem, estem a Twitter, a Instagram i a TikTok. Tot i que a Facebook també algun dia podríem ser-hi. Segur que el nostre estimat amic, que és molt amant de les xarxes, és a Facebook, Miquel López. No hi havia xarxes per triar, i he dit justament la que no hi som. És boníssim, bueno. Miquel López, que ens porta... Bona tarda. Ens porta l'altra cara de la notícia, i avui comencem parlant de... De la fi del món. De la fi del món? Sí, perquè s'ha captat d'aquella manera. El que veurem són imatges que ho reprodueixen, no són les imatges exactes, però s'ha captat per primer cop com una estrella s'empassa un planeta. Veus això? Sí. L'estrella és el que hi ha al mig, diguem-ne. Sembla un planeta amb gasos, una mica. Rodonet, sí, sí. El planeta vindria a ser una mica com Júpiter. Sí. Una mida, sí, tipus Júpiter. Però és que es va ampliar, mira com s'amplia. Sí. Prum, es menja el planeta. Com, prum, se l'ha menjat. Prum, i se l'ha menjat. Què passa, això? Doncs que resulta que aquí passarà igual. Sí, però d'aquí molts anys, No ho veurem. 5.000 milions d'anys. 5.000 milions d'anys. Passarà, diuen, quan el Sol es consumeixi, que és una estrella també. Ens haurem carregat el planeta abans, crec, Sí, segurament. No sé si arribarem. Engolirà els planetes al seu voltant, inclòs a la Terra. Però bé, de moment ja ho està. Cada vegada està, com deia aquella sarsuela, la ciència és avançant, que és una barbaritat. Per bé i per malament. O sigui que veurem bé què passa en el futur més immediat. Bé, d'aquí 5 milions d'anys estaràs a punt de jubilar-te, més o menys. Segurament. No? Bé, ara parlem de... Parlem de novetats. Novetats. Clar, de coses modernes, moderníssimes. Per exemple, això que dic de la ciència, no? Sí. Doncs, ja pots menjar... Veus això d'aquí? Això què és? Aquest és maco. Maco, no sé la paraula. És un filet de peix. Sí. Preciós. El veus? Sí, però fa molt bona pinta. No, però està... No, es veu una miqueta blanca. Mira, mira. Que està fet amb una impressora. Sí, una impressora 3D, efectivament. Per primera vegada, una empresa israeliana que es diu Stickholder Foods ha generat el primer producte de peix bioimprès en 3D del món. Han utilitzat... Clar, no han utilitzat tinta xina, Han utilitzat biotintes personalitzades creades amb cèl·lules de nero, d'un peix.
I el resultat, segons diuen qui ho ha provat, diu que està molt bé, que han vingut a dir que és un producte cultivat, conreat, vaja, que té el mateix gust i es derreteix, es fa sí, a la boca, exactament com ho ha de fer un peix boníssim. Bé, es nota que és dijous. I seguim parlant de menjar. I es nota que tradueixo directament del castellà, sí, també, sí, perquè derreteix. Bé, la millor pizza d'Europa està a Barcelona. Jo he anat aquí, eh? Has anat tu? Sí. Ja sabia jo que era, tu eres un gourmet de primera, però no sabia que havies anat aquí. Molt bona. Es diu Sartoria Panettiere. Sí, tampoc és barat, eh? Però és bona. Home, no. Gràcies. Bueno, Benito i Barato es van brellar, eh? A Gràcia. No? Sí, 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 digue-m'ho tu, que et portes la notícia, però és Gràcia, això. Sí, és de Gràcia, efectivament. El barri de Gràcia, efectivament, és on s'ha creat aquesta pizzeria Sartoria Panettiere, que el copropietari, precisament, és un senyor que es diu Rafa Panettiere, que amb Jorge Sastre van cuinar al Rocamó, un restaurant que era del Germán Roca, aquí a Barcelona, i després han creat aquesta pizzeria. Doncs, segons 50 Top Pizza, que és una entitat que s'encarrega, entre altres coses, de dir qui fa les millors pizzas, és la millor pizzeria d'Europa. I n'hi ha una altra, també de Barcelona, que està a la mateixa llista, em sembla que està al número 8 o així, perdó, el número 10, que és Balmasina. Balmasina. Balmasina, doncs bé. El seu nom indica que està al carrer Balmasina. Vinga, i val més que canviem de tema perquè s'acaba el temps i parlem del McDonald's. McDonald's, de més a menys. Han tingut una multa als Estats Units perquè resulta que, segons Inspecció de Treball, van tenir dos nens de 10 anys treballant en un restaurant de McDonald's a Louisville, a l'estat nord-americà de Texas, fins les 2 de la matinada, sense cobrar i, a més, fent anar foc, que no, cosa que no es pot fer amb persones menors d'edat. Però poden treballar, segons quines condicions, els menors d'edat, amb unes hores determinades, que no siguin les d'escola. Bé, tot això s'ha saltat. Total, que haurà de pagar $212.544 per aquests i altres casos similars amb menors. Anem a Londres, perquè estàs tu molt pendent de la coronació, per fi, de... I que no sé si ho podré veure. Carles III. Sí, sí, aquest dissabte, efectivament, dissabte, durant tot el dia, però bàsicament és al matí, hi haurà la coronació de Carles III, Charles III, i està tothom... Mira, això és un assaig. Això que estem veient aquí és un assaig perquè estan fent assajos sense parar, i aquest el fan de matinada, el van fer de matinada a les 3 o així perquè no té gaire, no hi hagués gaire embolic, però veus, perquè clar, és una desfilada espectacular, eh? Sí, sí, aquí quan fem coses al plató també les assagem. Doncs, no ve ser el mateix. Imagina't allà. Però bé. Però és que a part, hi ha molta gent, que també tenim les imatges, que ja estan posant-se, sobretot a The Mall. Estan fent llista de... Estan fent cua? Estan fent cua, com el Bruce Springsteen, però a lo bèstia, com si diguéssim. A lo bèstia, eh? Veus, aquest senyor, per exemple... És gent per tot, eh? Per fer cua pel Bruce Springsteen. Això és The Mall. Això és The Mall. The Mall és l'avinguda que hi ha entre Trafalgar Square... Doncs hi ha molta gent, eh? Hi ha molta gent. I va, és que ets tan simpàtic, jo no sé com no t'agafen a programes d'aquests... Va, i acabem, perquè avui és el dia de Star Wars, el dia de la Guerra de les Galàxies. Després explicarem per què avui és el dia de Star Wars. I acabem amb un apunt de Badalona. Sí, efectivament. Hi ha gent que aquest dia el vol celebrar de moltes maneres. Doncs resulta que un polític de Badalona ho ha pogut celebrar i de pas treu una mica de rèdit polític, com si diguéssim, no? Us ho passem, perquè s'ha de llegir tot, eh? Però bé, recordeu els inicis de Star Wars? Doncs mira'l. El text diu episodi 12, diu una nova esperança, diu el socialisme de la mestra Jedi Arquer ha desaparegut. En la seva absència, la sinistra primera horda liderada per Lord Darth Albiol ha sorgit de les cendres de l'imperi i no descansarà fins que en un tornés l'últim Jedi hagi sigut destruït. I així continua. Lògicament, qui ho ha fet? És fan de Star Wars, ha dit l'Àlex Montornès, eh? Efectivament, que ja es posa com a salvador de la galàxia. Bé, hi havia una república, Star Wars, no? Sí, sí. I un imperi. Sí, sí, però aquí lluiten perquè sigui, no sé si república o imperi, perquè jo em perdo. No, la república són els bons. Són els bons, Star Wars, sí. I l'imperi eren els dolents i allà està, doncs, el Lord Vader, no? Lord Vader, exacte. Lord Darth Vader. Conegut com Darth Vader per la resta de la població. Bé, gràcies, Miquel López, el nostre petit Yoda. Anem a repassar altres continguts que tenim avui a la Badalona. Això he de ja, eh? Com? Marxar, Eda. Exacte, gràcies per aquest apunt i que m'has tallat. I ara sí, repassem avui altres continguts al Badalona 360.
Dissabte 6 de maig, la plaça de Pompeu Fabra serà l'escenari de la Batacona. Es tracta d'una cercavila de grups de percussió locals i convidats d'arreu de Catalunya amb diversos estils musicals. Avui prepareu les orelles perquè els timbals entren al plató del Badalona 360. Aquest diumenge a l'Olímpic actuarà la cantant pedagoga Damaris Gelabert. El concert forma part de la seva gira de comiat després de 25 anys de carrera i d'esdevenir una de les referents de la música infantil. Les seves cançons són cantades pels infants a les escoles i a casa amb la família. Avui ens ho explicarà. Encara que siguis lluny, i passi el temps, i l'odi al món, sacric, si tinc un amic. A les estrenes de cinema coincideixen dues sagues de culte que s'ubiquen a l'espai. Una d'elles, l'esperada estrena de la tercera part de Guardianes de la Galàxia, una de les produccions més estimades dels fans de Marvel. I avui, 4 de maig, és el dia de Star Wars, una franquícia que ja ha anunciat noves pel·lícules de cara al futur. Obi-Wan, may the Force be with you. Goodbye, old friend. May the Force be with you. Remember, the Force will be with you. I ara ens posem seriosos per analitzar l'actualitat i la tràgica recent actualitat pel que fa a aquests edificis del carrer Mozart, del carrer Ripoll, que han hagut de ser desallotjats, una vintena de famílies que van haver de passar les nits fora de casa seva. I en aquest cas, sembla ser que les notícies diuen que aquesta mateixa setmana podran tornar a la seva llar, cosa que no ha passat en d'altres casos, com és el cas del carrer Granada o del passatge de la Torre, on els veïns no només no han pogut tornar, sinó que els edificis han acabat anant a terra. Tot això mentre torna està en debat la situació d'envelliment del nostre parc d'habitatge, sobretot en barris d'autoconstrucció, com la Salut, com Llefià, com la Pau, i de com moltes comunitats sembla ser que, malgrat estar obligades a passar aquesta inspecció tècnica, sembla ser que no l'han passat. Avui ens acompanya el president del Gremi de Constructors de Badalona, l'Enric Garí. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Què tal? Podríem haver repetit aquesta entrevista fa 10 anys i serviria igual. Sí. Perquè estem en la mateixa situació idèntica. Estem en la mateixa situació idèntica de fa 5, 6, 7 anys. Quan van començar a sortir els primers casos d'edificis que s'esquerdaven o s'esfondraven i que queien. Sí. I vosaltres, aleshores, crec que vau ser vosaltres mateixos el 2019, aproximadament, ja vau donar una dada, i és que el 2025 uns 70.000 habitatges de Badalona, i en tenim com a màxim 93.000, uns 70.000 habitatges haurien d'haver passat la inspecció tècnica. Sí, sí, és així, és així. El 2025, per això és ja. Dintre de dos anys. Dintre de dos anys. I quants n'han passat, en realitat? Un 40%, tirem molt llarg. Un 40% d'aquests 70.000, potser. Sí, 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 no més, eh? Que l'hagin passat? Que l'hagi passat la inspecció tècnica. Vol dir que han fet les obres pertinents? No, no. Que tenen un informe que diu el que s'ha de fer. Aleshores, a partir d'aquí, s'ha de fer un projecte, s'ha de buscar uns diners i s'han de fer les obres. Que aquest és el drama. Aquest és el drama. És a dir, no serveix de res, o sí que serveix, però vaja, la IT passa i et diu has de fer aquestes obres perquè si no l'edifici està en cert risc. Saps els mals que tens. Els mals que tens, però clar... A partir d'aquí ho has de reparar. I per què no repara? Normalment no repara perquè la comunitat de propietaris no té prou diners. I aleshores, a partir d'aquí, doncs en aquest moment es para tot. Aleshores diuen, bueno, primer fem guardiola i aleshores, un cop tinguem feta la guardiola, farem les obres. Amb això que hem passat 3, 4, 5 anys més. I l'edifici s'ha anat deteriorant més. És a dir, crisi econòmica? Sí, sí. No? Sí, sí. I ara també, vaja, això ja devia passar, ja es devia agreujar amb la primera crisi econòmica, des d'aleshores no hem aixecat gaire el cap, i ara sembla que estem en una altra crisi econòmica, per tant, quan hi ha crisi econòmica, més difícil que les comunitats de veïns puguin assumir el cost. La despesa que s'ha de fer. A veure, tot ve per un problema d'humitats. D'humitats que resulta que primer van començar amb les vigues aluminoses. I el cas del carrer Mozart, em sembla. Aleshores, què passa? Les vigues aluminoses, tu els hi poses humitat i a partir d'aquí la viga es desfà. A partir d'aquí, quan s'ha desfet la viga, ja l'has d'apuntalar perquè aquella viga ja no es pot reparar. S'ha de canviar. I comencen els problemes de veritat. Normalment, tots els edificis comencen a tenir els mals per la teulada. Hi ha goteres que no s'arreglen, i aleshores, com que no arregles la gotera, va deteriorant-se amb més coses, les vigues, les parets, i és un procés de deterioro de tota la finca. Mm.
La inspecció tècnica, sí, l'obligació de passar-la la tenen la comunitat. La comunitat de propietaris. No hi ha cap control per part de cap administració de que aquestes comunitats que ja tenen el requeriment o que ja tenen l'informe tècnic facin les obres? No hi ha cap control? No. És a dir, jo puc rebre com a comunitat de propietaris o com a comunitat de veí, de veïns un informe conforme de fer certes obres i no fer-les i no passa res? No, no, a veure. La comunitat de propietaris rep un informe, no, rep una obligació de fer la IT a partir fins a una data. Aleshores, aquí la comunitat aquesta ha de contractar un arquitecte o un arquitecte tècnic que li faci aquest informe de la inspecció tècnica d'edificis. Aleshores, ells tenen l'informe fet per aquest arquitecte o aquest aparellador. El que li diu aquest informe és costa això, no? No, no, aquest informe diu s'ha de fer això, s'ha de fer això, s'ha de fer això, s'ha de fer això i s'ha de fer això. Uh-huh. Unes coses amb caràcter molt urgent, unes coses amb caràcter urgent, unes coses que són lleus i unes coses que són molt més lleus. Per tant, aleshores, a partir d'aquí s'ha de fer un projecte de què s'ha de fer. Un projecte tècnic. Després d'aquest projecte tècnic es dona un pressupost de la realització de les obres. Que és on ve el drama. I aquí és on ve el drama. Aleshores, la comunitat diu, bueno, aquí s'han de gastar X diners, quants diners tenim a la compte? Diu, doncs hem de fer aportacions cada mes d'aquesta quantitat. Aleshores, a partir d'aquí és quan ve el veí que no pot, el veí que diu, escolta, a mi no m'interessa. No, no, és que no t'interessa, no, que estàs obligat a fer-ho. Però, esclar, tot això va dilatant el temps. I a partir d'aquí doncs, ja tenim el problema aquest greu, que a dalt de tot d'una coberta, si hi ha goteres, doncs pot passar el que passa, que hi ha un moment en què la viga trenca i quan es trenca la viga s'ha d'apuntalar. I com que no es pot apuntalar dalt de tot, sinó que has de començar a apuntalar des de baix de tot i anar tirant amunt, has d'apuntalar tot l'edifici. Clar, però el que deia jo és, si els veïns no poden per X motius fer aquestes obres, no hi ha cap administració que controli, hi ha tants edificis que no han passat o que no han fet les obres pertinents i per tant això pot acabar derivant amb un risc potencial? Això no ho sé. Això, aquesta resposta no sé si és la Generalitat, si és l'Ajuntament, no ho sé. Però, a veure, tu l'informe de l'inspecció tècnica de l'edifici el portes a la Generalitat. I a partir d'aquí, no sé si hi ha algú que et pugui obligar, si és Generalitat o Ajuntament, a fer les obres. Tot i que per llei estan obligats. Per llei estan obligats. A fer les obres, amb un temps determinat. Sí. I si passa un accident de l'edifici, i l'edifici té assegurança de responsabilitat civil, el primer que passa és que, quan ha passat l'accident, l'assegurança diu, ha passat la ITE? No. Doncs no cobrim. Ha passat la ITE? Sí. S'han fet les obres? No. Doncs no cobrim. Què és el que deu passar en molts d'aquests casos? És el que passa en molts d'aquests casos. O sigui, la ITE l'has d'haver passat. I, a més, amb les coses greus que et senyalen o molt greus, les has d'haver reparat. Si no has reparat allò i resulta que és produït per això, l'assegurança no en vol saber res. A Badalona tenim un parc d'habitatges molt envellit? Antic, sí. Més antic, diguem-ne? Sí, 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 antic d'uns 60 anys, principalment. Jo tinc aquí algunes dades. Hi ha uns 2.500 dels 93.000 habitatges que hi ha a Badalona, 2.500 del segle XIX i 9.500 d'abans de la dècada dels 50. Sí. Això no vol dir res sempre quan s'hagin fet les obres per mantenir l'estructura, diguem-ne. Però a mi els del segle XIX em preocupen molt poc. Em preocupen més els que s'han fet a partir de l'any 50. Autoconstrucció, que deien, en molts casos. Per què? Autoconstrucció o construcció sense les normatives que actualment regeixen. Aleshores, què passa? Ara hi ha unes normatives molt fortes amb respecte al formigó, amb respecte als aïllaments, amb respecte als impermeabilitzants, i esclar, abans tot això no hi era, i bueno, era ves fent que ja tirem endavant. Explica'm com era aquest ves fent, és a dir, com són aquests pisos? Quina normativa hi ha ara, ja ho has explicat més o menys, però com eren aquests pisos que ara no es podien construir, diguem-ne? Per exemple, quan fas un forjat, el formigó has de treure unes provetes i portar-les a un laboratori. Aquestes provetes en el laboratori han de trencar 30 dies a una resistència. Si no trenquen, allò ja ho pots treure tot, llançar-ho i tornar-ho a fer de nou. O sigui que si has de començar a desfer-ho, no t'interessa a tu com a constructor, t'interessa que donguin més resistència del que marca la legalitat. Primera cosa. Segona cosa, aïllaments. Abans no hi havia aïllaments. O sigui, no existien aïllaments. Van començar a sortir els Porexpan a partir de l'any 80 i pic, 90, van començar a sortir el Porexpan com a aïllament. Ara ja s'han tret materials molt més bons, molt més resistents i, a més, molt més ecològicament bons. M'entens? O sigui,
Un altre tema, impermeabilitzants. Impermeabilitzants, hi havia la clàssica tela asfàltica. La clàssica tela asfàltica, aquesta, això ja ha passat a la història. A partir d'ara hi ha uns impermeabilitzants que són molt millors, duren més temps, m'entens? La tela asfàltica es tallava de vella, era asfalt que es ressecava, ara hi ha un altre tipus de cautxo butil i coses d'aquestes que duren molt més. Hem de ser molt pessimistes respecte a aquesta situació? És a dir, ens hem de preocupar? Hi ha risc de que col·lapsin edificis? No, perquè caigui un edifici és molt difícil. M'entens? O sigui, un edifici marca molt que s'està produint un problema. Amb esquerdes, m'entens? Avisa, vols dir? Amb panxa, sí. Avisa. Aleshores, clar, si tu no hi fas cas, aleshores sí que al final, en una època de pluges, en un moment d'aquests, amb neu, això sí que pot sobrecarregar i aleshores sí que pot baixar. Però de bones a primeres, d'avui per demà, doncs no havíem vist res, no. Havíeu vist. El que passa que tothom ha fet una miqueta el boig. Hi ha d'altres normatives que ara s'han d'anar aplicant, no? Sobretot d'eficiència energètica... Sí. Que també les hem de passar, que això ja és a dir, l'AIT és com el bàsic que hauríem de passar tots i després hi ha d'altres certificats d'eficiència que han de ser obligatoris a partir del 2025 i d'altres, no? No, l'eficiència energètica en aquest moment ja és obligatori. O sigui, quan tu vols llogar un habitatge, has de portar dues coses. Una, la cèdula d'habitabilitat i l'altra, el certificat d'eficiència energètica. El certificat d'eficiència energètica és... Sabeu, quan compreu una nevera que posa allò de l'A++, o... M'entens? Doncs, en un edifici va de l'A plus a la F. Diria que un 80% de Badalona estan a la F per aquí. I la F és la... La més baix. La més baix. I quina haurien de tenir, per tant? Haurien de tenir una D, m'entens? Una C. És com amb els cotxes, diguem. Com amb els cotxes, just. I això implica obres, també entenc, per tenir aquesta eficiència. Implica obres, sí. Ara, amb tot això, el fons Next Generation... Això, el principal de tot això, és reduir aquesta lletra de l'eficiència energètica. O sigui, principalment és aïllaments. Aïllaments i que la casa no perdi tanta calor a l'hivern i que no perdi tant de fred a l'estiu. Això és... El principal dels Next Generation és això. Aleshores, a més, si tu vols posar-hi ascensors, si vols posar-hi totes aquestes coses, també te les accepten. Però primer de tot, el primer que has de fer és reduir la lletra de l'eficiència energètica. Enric Garí, president del Gremi de Constructors de Badalona, moltes gràcies. Un plaer venir. Per venir fins aquí. Espero que no haguem de repetir aquesta entrevista, perquè la repetim cada 4 o 5 anys, perquè segueixen havent-hi ensurts d'aquest tipus. Jo desitjo... A veure, per mi és un plaer venir, però desitjo parlar d'un altre tema. Crec que tothom ho prefereix. Bé, ara parlem d'un tema més agradable, perquè ja està en marxa aquesta campanya dels bons, aquesta facilitat que dona als compradors i als veïns de la nostra ciutat de poder accedir al comerç de proximitat. La campanya es diu Badalona som bons, a Badalona som bons, i aquest any han triplicat la quantitat destinada a aquests bons, que ja van funcionar molt bé fos mesos i que ara es torna a repetir l'experiència. Ens ho explica la Laura Valverde. Bona tarda, Laura. Bona tarda, Carles. Doncs així és, més de 90.000 bons s'han posat a la venda en aquesta nova iniciativa de comerç local. Això suposa que cada badaloní podrà comprar fins a 10 bons, que suposaran fins a un 40% de descompte en totes les seves compres. Però per parlar tot plegat i d'aquesta iniciativa, tenim amb nosaltres el Cinto Gubert, el president de Badacentre. Bona tarda, Cinto. Bona tarda. Doncs primer de tot, explica'ns com preveieu les vendes i sobretot quins dies preveieu com els que siguin més importants. Preveiem un mes de maig molt bo, ja ho és de per si sense bons, i amb la shopping, aquest any amb la shopping, els bons i el bon temps que està fent, serà un mes de maig molt fort. Pensa que és el mes del canvi d'armari pels que venem roba i sabates, i molt bo també per la gastronomia, perquè hi ha el dia del dimoni, que la gent menja fora, la gent surt molt, gaudeix molt de la Rambla, i anirà bé. Els dies clau seran el dia de la mare, que és aquest dissabte, per fer regals per la mare, que és un dia important, i la gastronomia tot el mes, perquè la gent surt molt a menjar, hi ha molta gent al carrer, penso que serà un èxit total. Inclús més que el gener i desembre, que la gent encara no ho sabia, tenien aquella por una mica, vols dir que això és veritat, vols dir que és mentida, ara ja saben que és veritat, saben que és un 40% de descompte, saben que compraran com si fos de rebaixa o més, que no cal que comprin per internet ni res, perquè això és molt millor que comprar per internet, a sobre no han de canviar les coses, aquí poden provar-ho, poden tocar-ho, penso que serà un èxit i és una gran iniciativa
tant del comerç nostre com de l'Ajuntament i del conseller de Comerç que s'han volcat amb nosaltres i estem molt contents perquè no hi ha cap ciutat de Catalunya que hagi fet dos cops bons amb 4 mesos de diferència. Això és un èxit bestial. Això et volia dir, no? Estem a la segona convocatòria d'aquesta iniciativa. Sí. Pels qui encara no hagin provat, no, aquests descomptes, expliquem. Cada persona podrà tenir fins a 10 bons, serà un 40% de descompte, sí. Però com ho podrem estalviar, on podem comprar, etc. Tu et baixes per internet, pagues 60 euros i et baixes 10 bons de 10 euros, més un solidari pel banc d'aliments, si vols, també. Llavors tu pots comprar 30 a un lloc de menjar, per exemple, 20 en un lloc de roba i 30 en un lloc de llar, vull dir, pots anar-ho partint, o si vols 100 en un sol lloc, de ben que ho puguis comprar, i llavors ja està. El màxim és 10 i pots comprar on vulguis. Jo penso que és molt bona oferta i la gent gaudirà molt. Penso que això també ho pot fer tota la família, hi ha els avis, els pares, els nens, vull dir, cada família pot treure molt de descompte, perquè no és només el pare que ho pot treure, no, és tota la família que tinguin un DNI. Si tens un DNI i ets de Badalona, endavant. Ja pots fer-ho. Com va anar també la primera iniciativa? Va suposar moltes vendes pel comerç local? Sí, sobretot la campanya... Primer va començar una mica minso, perquè la gent no ho veia clar encara, i dèiem 30 euros i salviaves menys. Al final van dir 100 euros, que va anar molt bé, i vam enganxar Reis. La campanya dels Reis va ser fora sèrie. Jo no recordo una campanya dels Reis més bona que aquesta. Vull dir, va ser molt bo. Des de Nadal fins a Reis va ser boníssim. I van aconseguir acabar els bons, que era difícil, perquè teníem un temps marcat. No com ara, que ara són 5 setmanes, i si no s'acabessin, hi ha 15 dies més, 15 dies més fins que s'acabin. Ara segur que s'acaben. Per Nadal anàvem una mica amb el preu fet, que s'havia d'acabar el dia de Reis. No podíem seguir més. Moltíssimes gràcies, Cinto. Doncs, Carles, ara venim a parlar amb una de les botigueres, un dels establiments que hi participen, perquè hi ha 300 establiments dins d'aquesta campanya, des de botigues de sabates com la del Cinto fins a perfumeries, però també fins i tot a restaurants. Ara parlem amb la Carme. Bona tarda. Primer de tot, et volia preguntar, com recordeu aquella campanya del desembre? Va anar bé pel comerç? Ah, pel comerç va anar fantàsticament. Estàvem molt contents, molt contents. I estem molt contents de tornar-ho a fer aquest any. A veure si fidelitzem el petit comerç i la gent es ve comprant el petit comerç i no compri Amazon, per descomptat. Ja suposeu que seran dies bons perquè són festes de maig, però hi ha alguns dies puntuals que creieu que siguin més importants? Home, aquesta setmana per nosaltres és el més important pràcticament d'una de les primeres de l'any, que és la setmana de la mare. O sigui que aquest any pensem que ens anirà molt bé i més amb això dels bonus estem molt contents i molt satisfets. I la gent per descomptat que ens compri nosaltres en el petit comerç que ho necessitem. I no compri Amazon. Hi haurà algunes persones que pensin, vosaltres, per exemple, teniu perruqueria, teniu perfumeria, hi ha algun límit, algun producte on no es pugui utilitzar, o els bons es poden utilitzar a qualsevol producte? Es poden utilitzar a la perruqueria, a la perfumeria, a tot arreu. A tot arreu es poden utilitzar, o sigui que els esperem amb molta il·lusió que ens vinguin a comprar i que ens vagin molt bé. Això és el que farem. I apoyar el petit comerç, sobretot apoyar el petit comerç. Moltíssimes gràcies, Carme. Doncs, Carles, ja veus, aquests bons ja estan disponibles. Tots els badalonins ja els poden aconseguir a partir del web disponible i els poden gastar aquí, pels carrers de Badalona. Gràcies, Laura. De fet, avui a la tertúlia, que m'acompanya el Francesc López Guardiola, el Jordi Gonzalo i també el Pere Alemany, de la Cambra de Comerç, que també ha liderat aquests bons, que van funcionar també, també han funcionat, que heu repetit l'experiència. Sí, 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 bueno, el que agraïm és a l'Ajuntament que ens ha fet confiança altra vegada per gestionar-ho i estem molt contents. Hem tardat una mica més a posar-ho en marxa del que hauríem volgut, però bueno, s'ha posat en marxa i amb molt d'èxit. Aquesta vegada hi ha algunes coses novedoses, eh? Concretament s'hi ha afegit un bo solidari, de manera que si tu te'n descarregues 10, n'hi ha un 11è que si te'l descarregues te'l pots descarregar i va a tot el tema de solidaritat i això, que jo crec que és molt interessant. I més o menys sabem quanta gent pot haver-lo comprat ja? Sí, des d'ahir a la tarda, mira, m'han donat dades ara fa un moment i s'han descarregat uns 3.170 bons, o sigui que pràcticament en un dia és això. S'han fet 61 transaccions i amb 49 comerços. O sigui que jo crec que amb el poc temps que portem, jo el que recomano és que la gent se faci de descarregar-los perquè s'acaben, evidentment, hi ha un número limitat. O sigui que molt bé, estem contents, primera, d'això que dic, de que l'Ajuntament, jo crec que en favor del comerç local és una molt bona acció, la prova és el que sentíem que deia el senyor Govern,
I la segona, doncs, que ens hagin fet confiança, senyal que la primera vegada no ho van fer tan malament, no ho van fer bé, vaja. Bé, algú vol dir una cosa? No, jo crec que és una iniciativa extraordinàriament positiva i bueno, que s'ha de valorar com a tal i celebrar-la. És a dir, jo vaig poder utilitzar l'anterior campanya i... Hi ha comerços i hi ha restaurants, oi? Hi ha comerços, restaurants... Sí. Bueno, qualsevol tipus d'establiment que sigui inferior a 400 metres, perquè no hi hagi els grans magatzems de Montigalà o això, doncs es pot adherir a la campanya i té això. I el que és més reticent als comerços moltes vegades és per dir, bueno, llavors, això que a mi em donen un paper, quan tindré els 10 euros, no? Doncs això des de la cambra el que hem garantit, i l'altra vegada va anar molt bé, és que en dos dies... gairebé més de pressa que no pas una visa, doncs ells tenen els 10 euros i per tant ho cobren, no? I això és la part important. I això ho podem fer perquè l'Ajuntament ha dipositat aquests diners a la cambra i la cambra els administra. Ah, perquè no? El gestiona la cambra. Ah, perquè si pagués sí, l'Ajuntament en dos dies no cobren, eh? Ja t'ho dic ara. Impossible. Aquest comentari no el faré jo. No, ja el faig jo, però si però... tenim llista d'espera de proveïdors encara per pagar. Era dels comentaris que rebíem quan teníem una predita paradeta a la plaça de la Vila, doncs donant-lo, ens deia no, i si l'Ajuntament ens ha de pagar no, i bueno, vam demostrar que no, i per tant, jo crec que això és una bona gestió. Està molt bé, està molt bé. Jordi, tu vols dir alguna cosa? Sí, que ens fa molta gràcia això de si l'Ajuntament ha de pagar no, però deixa de ser un problema de ciutat molt greu, la manca de confiança de la ciutadania cap al seu consistori, que està molt bé aquí fer broma i riure'n, sí, però en el fons és un problema molt greu, eh? Molt greu, molt greu, evidentment, estem d'acord. El que passa és que jo crec que comencem a tenir la sort que jo crec que ja tothom és conscient de la magnitud del problema. A nivell polític, vols dir? A nivell polític, segur. Sí, sí. I a nivell social, però ciutadà... Però conscients ho som des de fa anys, eh? A nivell polític, també. Jo no sé si a nivell polític fa uns anys era conscient del que s'estava fent i del que no s'estava fent per tenir la maquinària posada en el nivell de l'eficiència i de l'eficàcia que hauria d'estar. Jo, si em permets afegir alguna cosa en aquest sentit, jo crec que sí que són conscients i, a més, jo penso que hem de palpar la realitat. La realitat, al final, ara, per resoldre això, hi hauran 5 persones que podran resoldre entre elles, que són els caps dels 5 partits que pot ser que algun d'ells mani, no? En aquest tema, jo n'he parlat amb tots ells, amb cada un d'ells per separat, i tots el reconeixen. Per què el fan un tema de debat polític? Per què no el fan un tema de decisió unitària, de dir, escolta, guanyi qui guanyi, aquest tema, aquest de l'eficiència de l'administració de la ciutat, tots el donarem per suport, i el que guanyi que el lideri. Jo crec que això és el que s'hauria de fer. I jo crec que els ciutadans, els badalonins, agafarien un to d'orgull de veure que en el seu territori 5 partits en lloc de barallar-se es posen d'acord, que seria insòlid, seria amb notícia, eh? I no dolenta, seria una bona notícia per la ciutat. De fet, de cara a aquesta autoestima, no ajuda gaire el que ha passat recentment, i també ho escoltàvem fa un moment a l'informatiu, aquesta promesa o aquesta iniciativa que ha engegat el govern de la Generalitat de dotar aires acondicionats als centres escolars, perquè a mes de maig ja fa una calor insuportable i a les escoles ja ho estan patint, 100 aires acondicionats a diverses escoles, i en aquest llistat on apareixen grans ciutats, entre elles Santa Coloma de Gramenet, on hi va un d'aquests aires acondicionats, a Badalona no n'hem rebut cap, ni un d'aquests aires acondicionats, cosa que ha molestat tant a l'actual alcalde com a la regidora d'Educació, com també al regidor de Junts. Àlex Montornès també diu que acabaran d'arribar aquests aires acondicionats, però ha estat menys vehement que els seus companys de govern, perquè qui ostenta Educació és Esquerra Republicana, però també fins i tot Xavier García Albiol ha dit que si és l'alcalde doncs farà modificacions de pressupost perquè totes les escoles tinguin aquesta adequació, vaja, que estiguin en condicions i puguin suportar aquestes onades de calor. Ho dic perquè tenint sempre a Badalona la sensació de que els trens van passant. Sí, però si haguéssim posat, és a dir, si un centre hagués rebut aire condicionat, el problema estaria resolt. És que a vegades també tenim debats de mirar-nos el dit i no mirar la lluna. Primer de tot, tenim uns sindicats de professors que ens estan repetint reiteradament que no s'ha d'avançar el calendari escolar. I una administració que ha encaparrada amb avançar el calendari escolar. Vol dir més a prop de l'agost, més calor. Potser haurem d'escoltar més el professorat que diu no avancem tant el calendari escolar, adaptem més el calendari escolar a la climatologia. Segon, ara venia d'entrevistar el senyor Garí, que ens parlava també del tema estructural dels edificis, com s'han construït els edificis escolars. S'han garantit un mínim de benefici o d'estalvi climàtic?
L'altre és, a mi m'agradaria pensar que l'administració, quan comença una campanya com les aires acondicionats i només en pot donar 100, m'agradaria pensar que segueix uns criteris tècnics i que els 100 centres escolars que reben l'aire acondicionat són aquells centres escolars que s'ha detectat que tenen un problema més greu. Per tant, m'agradaria pensar que és així. I, per tant, si Badalona no n'ha rebut cap, és perquè no està entre els 100 centres escolars amb més deficiència climàtica del país. M'agradaria pensar que s'ha fet així. Perquè si s'ha fet simplement perquè no es queixin, en posem una a cada ciutat, tampoc arreglem res. Un cop això, si realment els nostres polítics tenen detectat que hi ha centres escolars de Badalona amb una situació climàtica tan greu que requereixen un centre a un aire condicionat, que diguin quins són. I dos, que a part de fer tuits i vídeos i cartetes, que despengin el telèfon, que busquin interlocutors de nivell i que de tu a tu, a nivell polític, de primer ordre o de tercera regional, com aquesta ciutat, despengin el telèfon, parlin amb el Consell i busquin solucions. Per tant, per mi, aquests serien els punts. Si realment Badalona té centres escolars, entre els 100 centres escolars amb més deficiència climàtica i més emergència climàtica, doncs aquí, senyor alcalde i senyors regidors de l'oposició, no facin tuits, despengin el telèfon i posin a treballar. I ho posin tots de bracet i ho van a reclamar tots. Dient, jo no em barallo ni ho faré llavors i ara no ho apoyo ni cap d'aquestes coses. Jo crec que és això. Jo estic d'acord, Jordi, però l'alcalde Guijarro ho ha fet. Ha fet una carta i un tuit. Ha fet una carta i ha trucat al conseller i ha exigit al conseller una reunió. No ho sé, de moment em sembla que cap reunió, que cap resposta, però això, diguem-ne, la iniciativa de dir, escolti, no pot ser que no hi hagi ni una sola escola de Badalona, ni un sol institut, millor dit, ni escola d'educació especial, que estigui en aquesta llista, hi ha hagut la reacció de l'alcalde actual. Però no pot ser que no hi hagi cap centre escolar perquè fan falta, o no pot ser perquè els altres en tenen i jo no... En lloc s'ha explicat si hi ha uns criteris... M'agradaria pensar que hi ha uns criteris, no és que la gent no es queixi. Jo no ho he sentit en lloc, en cap mitjà de comunicació. Jo dic que m'agradaria pensar que hi ha uns criteris. Per tant, jo crec que algú aquí ha comès una errada, és a dir, perquè no pot ser que hi hagi ciutats, com deia el Carles, com Santa Coloma de Gramenet, que sí que tingui algun equipament docent en aquesta llista, i Badalona no. Però això és perquè a nivell polític tenen més nivell que Badalona o perquè aquests dos centres escolars realment tenen una deficiència climàtica més gran que la resta de centres de Badalona? Perquè si és simplement per tenir un dels partits polítics, i si, mira, si en posem una a Badalona, els de Badalona no es queixen, doncs... Potser el problema és més greu. Jo la veritat és que no ho sé. Segons la Generalitat, els equips de climatització s'instal·laran en espais comuns i polivalents dels centres que s'han escollit en funció de les zones climàtiques on es troben, de l'antiguitat dels edificis i del perfil de l'alumnat, prioritzant aquells on és més vulnerable a altes temperatures. També diu, s'instal·larà aires acondicionats en 100 centres educatius. És la primera fase del pla de xoc d'adequació al canvi climàtic. L'aire acondicionat, diguem-ne, que com a canvi climàtic no anem bé, no? I anar avançant al calendari escolar tampoc és una solució. Això està clar. Bé, deixem aquesta qüestió. Fa unes setmanes, o menys d'unes setmanes, amb el Francesc López Guardiola parlàvem dels 20 anys de l'expropiació de la casa de Cadarnús. Ho recordaràs quan vau fer fora a la família que vivia, Juan Alberto Arnús, després de l'expropiació del parc i també d'aquesta casa, que ara està així com esteu veient, amb grafitis i pintades i tancada i barrada. Bé, doncs tu ens vas dir que t'havies reunit amb l'alcalde i que li havies proposat algunes idees per fer a la casa, oi? No vaig dir exactament això. Vaig explicar que a petició de l'alcalde havia tingut l'oportunitat d'entrar en les finques de l'Arnús, comprovar quin era l'estat d'aquelles finques, i ara ja també puc avançar que vaig anar amb un amic meu, que és una de les persones que està liderant el projecte... Que és l'Andreu Mas. Que forma part d'aquesta entitat que es diu ACICAC. Sí, ACICAC. I que proposa convertir el parc de Cadarnús i Can Soler en un parc de les arts. De les artes, diguem-ne. De les arts, sí. I que dona usos tant a la casa, a la Torre Arnús, que és la casa gran aquesta que fa 20 anys que va ser expropiada i que no hem estat capaç, són 20 anys, de trobar-li un ús, també a la casa Clarà i també a l'antiga escola Artur Martorell, entre d'altres equipaments, perquè també parla de la Pier, per exemple, és un projecte molt ambiciós. Per tant, entenc que va en la línia del que a tu t'agradaria. Sí, va en la línia del que a mi m'agradaria, per descomptat, és a dir, jo crec que el parc de Cadarnús, que és un... és un equipament, un parc d'un valor enorme, hem de posar activitat allà dins, hem de posar vida, hem de posar control social, i aquesta proposta respon molt a aquesta idea, és a dir, de posar activitats obertes al més ampli ventall possible de la ciutadania, és a dir, no posar un equipament docent especialitzat que només van els alumnes, no. Posar una activitat que estigui a l'abast de tothom i que, a més, pugui generar activitat cultural
per descomptat, oberta a tothom. Jo li preguntava com es pagava això. Bueno, i em deia que hi ha un exemple similar que es diu Casa Rius, que estava a Barcelona, i diu que la pròpia activitat d'un centre genera uns recursos i amb aquests recursos que genera aquesta activitat es van reconstruint o rehabilitant la resta de cases. I per això ells demanen una sessió a 15-20 anys aproximadament per poder, diguem, fer tot això, que serà lent segurament, no serà d'un dia per l'altre. I en tot cas, i també es queixava, per cert, que això s'havia donat a conèixer d'alguna manera en una entrevista que feia Rubén Guijarro, quan estem a les portes d'unes eleccions i ni Guanyem ni Partit Popular sembla que en tenen coneixement, diu ell, no? O no han volgut reunir-se per parlar d'aquest projecte. Ho dic perquè ja ha signat un acord d'intencions, però no sé si això arribarà a bon port o no. Carles, jo no puc fer de portaveu. No, òbviament. Perquè, és a dir, jo em vaig... Jo que vull, en el fons, és saber... Per amistat amb l'alcalde i amb l'Andreu Mas, i ja està. En el fons, si vull saber si tu creus que això és de debò... Jo he pogut assistir, per exemple, a la Casa Rius del carrer Enric Granados de Barcelona, el cor de la ciutat de Barcelona, i veure com allà es desenvolupa tot un seguit d'activitats, tot un seguit de trobades, tot un seguit de gent fent activitat artística i cultural enormement positiu. I, per tant, aquest model, evidentment, adaptable, extrapolable i posat aquí, doncs em sembla que és un model adequat i correcte. I que ha de ser capaç de generar recursos per fer la intervenció. És a dir, perquè no podem pensar que sempre tindrem tot resolt amb inversió pública, amb partides municipals o amb partides de les administracions públiques, que moltes vegades s'apareixen però que després no són capaços de generar els recursos per al manteniment d'allò que s'ha dissenyat. A grans trets, per fer memòria, a la Torre Arnús ells proposen que acull exposicions, presentacions de llibres, d'esdeveniments. A la Casa Clara volen que sigui doncs, una mena d'institut del teatre, un espai de difusió de teatre i de la dansa. I l'Artur Martorell, no tinc per aquí, però vaja, també ha una activitat relacionada amb l'art. Jordi, tu que has escrit molt en la teva època del Punt sobre projectes... Sí, a més, potser el que dirà el senyor López Guardiola se'n recorda. A la Festa del Badiu del 2003 es va tirar el mur a terra. Festa del Badiu del 2003, estem parlant uns dies abans de les eleccions municipals del 2003, es va tirar el mur a terra, connectava els dos parcs, teòricament, amb una gran festa, no sé què, amb una sorpresa a l'altra banda del mur, no sé si se'n recordarà vostè, de la sorpresa que hi havia a l'altra banda del mur. Quina sorpresa? No ho direm, perquè és hora infantil i és molt escatològic. No va passar res, no sé... Home, però què, és algú fent necessitats? No, ja ho havia fet. Era el regal de l'altra banda del mur que donava la ciutadania. No va passar res. Ja ho havia fet. Se'n recorda, no ho sé. El parc va quedar tancat. Però que era una tifa. Home, això es pot dir, una tifa es pot dir. Hi havia un cagarro. Un cagarro fa més. Fa més pels catalans. Hi havia un cagarro. Hi havia un cagarro. El 2007, a la Festa del Badiu, també, uns dies abans de les següents eleccions municipals, es va fer una altra festa d'inauguració, no sé si se'n recordarà. El 2011... mes de maig, uns dies abans de les eleccions municipals, un partit polític allà a la Casa dels Dofins presentava el seu programa de cultura en el qual anunciava que proposava que cada casa de la Cala Arnús i Can Soleil albergués un equipament cultural. I ara, pocs dies abans de les eleccions municipals, l'alcalde, d'acord, recordo, vaig fer un article una vegada perquè dèiem que cada 4 anys s'inaugurava Cala Arnús i venia Lluís Llach, perquè curiosament en Lluís Llach venia al Zorrilla al maig de les eleccions. Fèiem la broma que cada 4 anys Lluís Llach i inauguració de Cala Arnús. Doncs ja tenim el Cala Arnús inaugurat, però bromes a part, i precisament no sé de què en parlaríem, però ja tarda vaig anar a passejar per Cala Arnús i fa pena tenir un espai com Cala Arnús com el tenim, que més enllà d'alguns propietaris de gossos que els porten allà per fer les seves necessitats, que són els únics que ahir la tarda donaven vida al parc, més enllà d'això, les sortides escolars, que també, evidentment, però l'hora que hi vaig no hi havia sortides escolars, és una pena que no ens hagués fet nostre encara aquest parc. Pere. No, home, no hi puc dir massa res, perquè a mi em sembla que qualsevol cosa que es faci a Cala Arnús, si es fa amb un mínim de consens, és positiu, perquè l'important, tal com deies tu, és que tingui vida. Jo crec que tingui vida i per anar bé que tingui vida no solament durant unes hores del dia, sinó que tingui vida dintre, que hi hagi gent que el faci servir, que l'utilitzi. Els edificis que hi ha, si no tenen vida, acabaran degradant-se molt més encara i per tant això és un problema. I tal com comentaves, és una joia, jo crec que sí. Jo crec que com a propietat en tota l'àrea metropolitana, bueno, potser podem trobar els parcs de l'aigua cap a la zona de Cornellà o aquests llocs d'aquí, però a la part nord també em sembla que no tenim gaire res més. I després que tenim exemples de rehabilitacions que jo no sé com s'han fet, però que s'han fet molt ben fetes en aquest territori. L'altre dia vaig poder visitar el centre Marie Curie a Santa Coloma
i és una meravella el que han fet allà dalt, però molt ben fet. Jo no l'havia vist abans, no sé si això ha sigut una gran restauració o no, però bueno, passa això, que els llocs on no tenim una certa unitat, al final resulta que el que passa, on hi ha una unitat de criteri, al final portem la part pitjor. Si em permet, no és només que no hi hagi, que té raó, eh? No és només que no hi hagi unitat de criteri, jo diria que potser no hi ha ni criteri, perquè una altra ciutat t'hauria pit de que les reunions estarien brallant aquí discutint de tot el que s'hi pot fer, i el tenia abandonat, com fer el parc més permeable, com... No, tenim allò i ara hi ha eleccions, a veure qui proposa alguna cosa. I encara és sort si algú proposa alguna cosa. Realment, que vull canviar de tema abans d'acabar. A veure, jo entenc l'escepticisme i entenc la mirada de pensar que tot això surt ara perquè hi ha un procés electoral al davant. Jo crec que aquesta vegada les coses són bastant diferents. Hi ha un projecte molt sòlid d'uns badalonins que s'ho han treballat i que han demostrat el que es pot fer en altres indrets i que jo crec que val la pena que intentem fer-ho com un projecte de tothom. Sí, sí. No de ningú en concret. És a dir, passi el que passi el 28 de maig, jo crec que no apareixerà, exacte. No apareixerà cap polític amb una idea millor que la que ha d'aparèixer. No, aquest és el problema. Que no aparegui cap polític amb una idea millor. Que segurament no apareixerà cap polític amb una idea. Punt. No. Millor i viable. No se'm malinterpreti. No és una crítica al projecte que vostè explicava, perquè a més, la persona que vostè diu que el lidera, confiança absoluta, el conec de la meva època al diari, precisament, i per tant, confiança absoluta. Jo feia la ironia aquesta de que se fa, i també, doncs, com la Cassi, recordo el dia que va venir el Consell de Cultura a fer el gran anunci que la Cassi tindria al Museu del Còmic, i feia l'anunci encara amb la lona de la UB dient aquí vindrà la universitat. Ah, doncs mira, el Museu del Còmic, o un espai dedicat al còmic i l'il·lustració, és una de les propostes que té Andreu Mas. I parlant de la climatització, era molt fàcil fer el paral·lelisme amb Can Casacuberta. I algú ens pot assegurar que el 29 de maig o de juny Can Casacuberta encara estarà oberta? Home, sí. Sí? Va, cap problema. Jo vull creure que s'ha fet una reparació, que ara tot està en ordre. Perfecte. Ha costat molt. L'espai infantil que està tancat encara. L'espai infantil encara està tancat. És a dir, la febrer es va obrir, però no està al 100% encara. Sense greu sembla aquí les batalletes, però també recordo una obertura de Can Casacuberta abans de les eleccions, que van fer una jornada de portes obertes a unes obres, això era el surrealisme pur, i justament, curiosament, després de les eleccions, les obres es van aturar. No, jo no. Sembla que ja no hi era, però... Tant de bo. Per què no fas un llibre de memòria? Jo crec que l'hem de perdre l'esperança, per això. Sí, jo crec que valdria la pena que ho sàpiga. El Jordi té molta memòria, perquè... Es podria dir un gerro d'aigua freda, es podria dir. És crònic. I estic d'acord amb el senyor Alemany, perquè és una cosa que dic bastant, i tant de bo que hi hagi unitat d'acció, i tant de bo que els partits siguin capaços de deixar part els legítims interessos partidistes per posar per davant la ciutat. Tant de bo, eh? Sí. Tant de bo. Jo crec que hauríem de seleccionar tres o quatre coses en les quals no hi hagués debat. O que hi hagi debat. Sí, no, o que hi hagi debat, que el tinguin, però que arribin a un acord. Que hi hagi algú que agafi la responsabilitat. Ah, però per haver-hi debat ha d'haver-hi projecte, Pere. És a dir, hi hauria gent amb idees. És igual que és el que diu el Jordi, que no hi ha. Senyor Torrero, 25 de maig, no? 25 de maig, aquí hi ha un debat. El 25 de maig veurem aquí el debat de les propostes. Exacte, l'escolarem. Francesc López Guardiola, Pere Alemany i Jordi Gonzalo, moltes gràcies per venir fins aquí. Un minut serà a les 7 de la tarda. Una petita pausa i tornem parlant de festes de maig. Fins ara. Comença les festes de maig amb nosaltres. El divendres 5 de maig, programa especial de Ràdio Ciutat de Badalona. A partir de les 6 de la tarda, connexió amb la plaça de la Vila per viure l'ambient d'inici de les festes. I a les 7, el pregó de la periodista Laura Fa en directe des del balcó de l'Ajuntament. Hola, sóc la Laura Fa i us convido a seguir en directe el pregó des de Ràdio Ciutat i Televisió de Badalona. Ja us avanço que serà molt divertit.
al meu cor. Les meves mans. Productes propers de la nostra terra. Comprar a Condis és tot un món. I el nostre món ets tu. A Televisió de Badalona ja ho tenim tot preparat per la cremada del dimoni. Cultura tradicional, foc i música s'uneixen perquè tots i totes gaudim de la nit més especial de l'any. Des dels balls de la plaça de la Vila fins que el dimoni quedi engolit per les flames. Nosaltres no ens en perdrem cap detall. Ens hi acompanyeu? Quina pena, amb lo maco que és el dimoni. Vinga, Guillem, tranquil, que com cada any li farem un bon homenatge. Va. Comença les festes de maig amb nosaltres. El divendres 5 de maig, programa especial de Ràdio Ciutat de Badalona. A partir de les 6 de la tarda, connexió amb la plaça de la Vila per viure l'ambient d'inici de les festes. I a les 7, el pregó de la periodista Laura Fa en directe des del balcó de l'Ajuntament. Hola, sóc la Laura Fa i us convido a seguir en directe el pregó des de Ràdio Ciutat i Televisió de Badalona. Ja us avanço que serà molt divertit. I ja ho veieu, estic molt ben acompanyat d'una representació, petita representació dels bufons del Toc, perquè aquest dissabte, dia 6 de maig, ja comença aquesta batucona, que ja és un clàssic de la nostra ciutat, aquesta cercavila de grups de percussió de tota Catalunya i liderats, en aquest cas, pels bufons del Toc. Ens acompanya el cap de colla, que és l'Aldric Alonso. Què tal? Hola, què tal? Com estàs? Bona tarda. Encantat d'estar aquí. Això de la batucona, quan fa que es fa? La batucona comença el 2014. Perquè no fa tant. No, és la 8a edició, tenint en compte que ens n'hem saltat dues per la pandèmia, serà la 8a. La 8a. Sí. 8a. I explica'm què és. La batucona és una trobada de percussió. La batucona és la tabalada de Badalona, vol aportar grups de percussió de diferents sons de tot Catalunya, tant sons tradicionals com sons una miqueta més brasilers, més samberos. Perquè al final creiem que la percussió està molt present en totes les festes populars i volíem que fos protagonista per un dia en aquestes festes de maig. I a Badalona no teníem gaire tradició de percussió? Sí, sí, sí. Tradició, jo crec que a Catalunya en general hi ha moltíssima tradició de percussió, de molts tipus, i a Badalona n'hi havia molta, de fet hi ha grups molt potents, i per això també volíem una miqueta fer-los veure, que sempre són acompanyament d'alguna cosa, doncs fer-los veure per si sols. Això comença a 2:15. Exacte. A la plaça Pompeu Fabra, i feu un recorregut. Sí, sí, sí. Per on? Sortim de Pompeu Fabra, anem direcció a la plaça de la Vila per Francesc Layret, llavors ja agafem per Carrer de Mar, Canonja, fem la volta per reagrupar-nos una miqueta perquè s'estira molt pel carrer Sant Pere, i tornem a baixar pel carrer de Mar fins a la Rambla on fem els lliuraments finals. I hi ha colles convidades, Aldric? Sí, sí, sí. Aquest any en portem 7. Nosaltres serem 8 grups. Què? De diferents punts de Catalunya? Sí, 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 hi ha colles de Badalona, hi ha dues colles que venen de Badalona i després hi ha colles que venen de fora de la ciutat aquest any. Quan fa que toques tu? Això quin instrument és? Un timbal, això? Això és un repenique, això és un instrument brasiler, és amb el que puc dirigir la resta de percussió perquè és el que més se sent i llavors em permet això, aquests tons aguts per poder-los donar una mica les notes d'inici i de sortida. Tot el que manes, per tant? Sí, el que mano dintre del que em deixen, sí. I es diu, m'has dit? Repenique. Repenique, molt bé. I això que porten els teus companys? Això serien zurdos, que serien el més conegut o el més similar que coneixem, serien els bombos, però aquests són també de tradició brasilera. Són zurdos i llavors allà tenim la caixa, que és un instrument rítmic que acompanya tota l'estona, tot el ritme de percussió, és el que ompliria els buits. I n'hi ha més encara de tipus d'instruments de percussió? Sí, sí. Nosaltres portem
més surdos de diferents notes, aquests serien els més petits, després en portem de dues notes més. I tenim petita percussió, tenim blocs, tenim agogós, tenim campanes, anem afegint una miqueta segons ens va a la cançó. I cada instrument, diguem-ne, té la seva particularitat i la seva dificultat, cadascun és diferent, però cadascun és més difícil que un altre, és a dir, un quan comença, o si algú vol iniciar-se amb això de la percussió, ha de començar per algun instrument en concret? No, jo crec que és una miqueta acostumar-s'hi. De fet, a la nostra colla, estudiants de música no n'hi ha, és, al final la percussió sí que és algo molt mecànic, i llavors és atrevir-s'hi una miqueta, instruments amb bases rítmiques una miqueta més senzilles, com serien els surdos, però tenen la contrapartida de que pesen, llavors si vols agafar alguna cosa de petita percussió o d'acompanyament, sí que pesa menys, és més lleuger, però té notes una miqueta més complicades perquè van intercalades. És, però al final és acostumar-t'hi. Quina és la màxima dificultat? Suposo que mantenir el ritme, que et sembla fàcil, però hi ha gent que és arrítmica total, no? Bueno, ho acaben agafant, eh? Tothom, per experiència, tothom acaba agafant-ho i sí que potser la màxima dificultat és posar-ho en comú, fer aquesta aposta en comú de quan assagem, que tots anem a l'hora, que tots fem el pas quan toca, que tots movem el braç cap aquí i repetir-ho mil vegades i fins que surt. Quanta gent sou a Bufons del Toc? Ara som unes 15 persones. I encara hi cap més gent? És a dir, esteu oberts a que la gent s'hi apunti? Sí, hem arribat a ser 20, 22 persones, sí, sí. Mentre hi hagi instruments, mentre la colla pugui assumir-los, sí, sí. Perquè això és de la colla o és de cadascun d'ells, diguem-ne? Això és de la colla. És de la colla. Ho compra la colla i cedeix el material a qui vol entrar. Vale. No ho havíem pensat abans, però podem escoltar cada instrument per separat? Només sí, per saber com sonen per separat? I després ens faran una petita mostra de què és el que faran aquest de setmana? Això és el, com es diu? Això és el rebenic. Rebenic. Molt bé. És un instrument molt agut. Aquest és el més agut. Exacte. Això era un surdo? Això és un surdo. Un surdo. Ens porten... Són el que fa el cos de la cançó, diguem. I això era, es deia? És el mateix. Ah, és el mateix, perdó. I la caixa, no? I la caixa. Ritme bàsic d'acompanyament. Molt bé. I els que ens fareu aquí és una petita mostra dels ritmes, que n'hi ha molts, m'has dit, perquè m'has dit que hi ha ritmes de brasilers... Exacte, sí, hi ha molts ritmes, des de més tradicionals, com nosaltres vam començar i ara hem tirat una miqueta més cap al caire brasiler, però el que farem aquí és bàsicament un matador, que és el ritme que toca quan s'ajunten totes les colles de percussió, és el ritme que tothom coneix, és el més senzill de tocar i és molt maco perquè, a més, ens podem ajuntar si fa falta 30 grups i el tocarem alhora. Molt bé, doncs us deixem amb aquesta mostra d'un parell de minutets d'aquest ritme matador. Dic un parell de minutets perquè vosaltres podeu estar, és a dir, aquest cercavila sense parar, no? Aquest cercavila és tot seguit sense parar, una colla darrere l'altra, i l'únic moment que tenim de descans és el tros que no fem el lluïment, que és un minut... Que això és perquè no, però cansa una mica, no? Vull dir que acabeu... Cansa. Són dues hores sense parar de tocar i cansa. Doncs vinga, escoltem aquest matador. We'll be right back.
Molt bé, doncs així sona... Sí, sí, podeu aplaudir, eh? Així sona aquesta petita mostra d'aquest matador. Dissabte, Aldric, a 6:45 del vespre, a la plaça Pompeu Fabra, i això dura fins...? Això durarà fins a les 9, entre lluïment i tal, acabarem sobre les 9 a la Rambla. Molt bé. Doncs, Aldric Alonso, moltes gràcies, i gràcies també als teus companys per fer-nos aquesta petita mostra. Suposo que deu patir d'oïda, per això, no? Bueno, quan assagem amb taps, el carrer queda una mica... El carrer queda diferent, no? Sí, sí. Doncs moltes gràcies per fer-nos aquesta petita mostra, gràcies. I ara no deixem del tot les festes de maig, perquè resulta que a Sant Anastasi no som la Badalona som l'única ciutat que té com a patró Sant Anastasi, en tenim una altra ciutat que és Lleida. Sí, Miquel López, ja ho he anunciat tot, pràcticament, però vaja. Sí, jo crec que sí. Sí. Lleida, què passa? Que Lleida, Sant Anastasi va néixer a Lleida, segons la llegenda, i va morir a Badalona, també segons la llegenda. Però bé, qui ho sap tot de tot això, no m'ha hagut d'anar massa lluny, per deduir-ho, perquè aquí, en aquesta mateixa casa, l'hem trobat. És un senyor de Lleida, que aquí el tenim, la veu de Lleida, de fet. La veu de Lleida. Què tal? Sí. Molt bona tarda. Àlex Isó. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Què tal? Com esteu? Molt bé. I tu? Jo com a casa. A calorós. I fem publicitat d'una cosa que després parlarem. Això és insuportable, veu, que ho entendreu de seguida. Després ho explicarem. Però primer marxem fins a Lleida. I, si et sembla, Àlex, ens dones permís, anem fins a Lleida. I tant, viatgem cap a Lleida, vinga. Una hora i pico, vinga. Som-hi. Aquí estem a Lleida, ciutat, evidentment, capital de la província de Lleida. 140.000 habitants, amunt i avall, 212,3 quilòmetres quadrats i una ciutat que és més maca del que us podeu pensar. I és que ara, doncs sí, veient una mica el que explicava l'Àlex, ho hem preparat una mica conjuntament, un ho ha fet ell i ho he mirat, i he quedat estupefacte, hi ha de tot. Sembla que no, perquè jo crec que és la gran desconeguda de Catalunya. Una mica, si em permeteu, quan jo vaig venir aquí a Badalona, també vaig tenir la mateixa sensació de que Badalona és com la gran desconeguda també d'aquí de l'àrea metropolitana, i un cop t'endinses i descobreixes tot el patrimoni que té, no? A Badalona, al Punt del Petroli, a Lleida, la Seu Vella no és l'únic que tenim, i ara farem un recorregut, i és impressionant, eh? Aquestes petites ciutats que semblen desconegudes tenen molta riquesa i aprenem molt, eh? I per què creus que hi ha aquest desconeixement? Perquè a Badalona tenim mala fama, en part perquè es publiquen molt males notícies sobre Badalona, no? En el cas de Lleida, és la capital de província, segurament, no sé si amb menys prestigi, però si féssim un rànquing de les menys visitades, no? O de les que menys coneixem, seria Lleida. És com una ciutat de pas, no?, que queda absorbida, no?, per la influència de Saragossa, Barcelona... És com una ciutat que la gent passa i diu, bueno, hem parat a Lleida a esmorzar, no? Però ja no t'hi quedes, no? Potser fas una volteta per la Seu Vella o, com aquí veiem, aquestes places tan maques que tenim, fins i tot bus turístic tenim, eh? Bus turístic, aquí ho veiem, i la gent va a visitar aquest meravellós monument que tenim. És la Seu Vella, no? La Seu Vella, que és el més conegut de Lleida. El més conegut, també, ben comunicats, tenim l'estació de Lleida Pirineus, l'AVE, al centre de la ciutat. Podem anar a Madrid, a Barcelona. Podem treballar a l'oficina turística de Lleida, Àlex, escolta. L'aeroport, que no ens ho oblidem, l'aeroport. L'aeroport, home. Una mica aeroport fantasma, que ara em volen reconvertir en una mena d'espai d'investigació aeroespacial, una mena de NASA catalana. Però bé, alguns avions aterren, sobretot quan és època d'esquí, venen alguns turistes del Regne Unit. Molt bé. Escolta, i llavors tot això que estem veient, o sigui, l'aeroport, l'AVE, tot això és nou, s'afegeix al que ja sabíem i ha millorat tot enormement. Ha millorat tot molt. Lleida ha fet un canvi importantíssim. També tenim espais naturals, com el que veiem ara, el Parc de la Mitjana, que seria com el nostre Central Park, per què no, podem dir. Bé, el vostre Calarnús, diguem-ho, no? El nostre Calarnús. El vostre Calarnús. Però no és el centre, no? No, no, queda com una mica més als afores. Aquesta que veiem és l'entrada als Camps Elisis, que també és un entorn natural, un pulmó verd a la ciutat on podem agafar aire per desconnectar de la ciutat. I bé, com no? Els Camps Elisis. Els Camps Elisis i la Seu Vella. Mireu quines panoràmiques que tenim de la Seu Vella. Aquesta torre impressionant, de 60 metres d'alçada, amb aquestes campanes històriques. Tenen nom, eh? Tenen nom. Tu me'ls recordaràs, Miquel. Sí, t'ho dic de seguida. Mira, una és la Silvestre. Més mal que som útils, perquè, escolta, a l'Àlex el podem deixar aquí, amb les imatges, i se'l fa tota la secció. No fem falta per res. Així que aporta alguna cosa. Marca les hores i la Mònica els quarts. Aquestes. I aquí no toquem ni quarts ni hores, de fet. No. I és tota una aventura, us ho recomano, si no heu anat a Lleida i heu pujat al campanar.
És un, el claustre, sobretot, és el més impressionant d'aquest monument. És el claustre més gran de l'arquitectura gòtica d'aquí d'Europa. Destaca perquè és obert, no? Molts claustres són tancats, en aquest cas és obert, amb aquests finestrals espectaculars que donen a la ciutat i podem contemplar tota l'skyline, no? Doncs això, si aneu i voleu pujar al campanar, 238 graons... Ah, passa que a euros. Heu de pujar a peu. 238 graons. I heu de fer una escala de cargol, així a Lleida ens agraden molt els cargols, tot va relacionat, i aleshores, doncs, pugeu, que la recompensa és les vistes que trobareu. Escolta'm una cosa, el que ell no sap, però jo sí que més o menys ho intuïa, és que a Lleida hi ha l'eix comercial més llarg del sud d'Europa. L'eix comercial no és el carrer de Mar, el més llarg del sud d'Europa. Això es va dir en el seu moment. És el carrer Major, es diu carrer Major. No? Bueno, carrer Major és una part, no? Sí, hi ha molts carrers. 3,5 quilòmetres d'eix comercial tenim a Lleida. Clar, hem de dir que tampoc tenim un centre comercial gran, com aquí podríeu tenir el Màgic, Badalona, o d'altres centres comercials. No n'hi ha cap. Com a ciutat, no. Hi ha un projecte que volem fer una gran zona comercial, però hi ha el temor de que aquest centre comercial que es vol ubicar als afores doncs perjudiqui l'eix comercial, que la gent se l'estima molt, tot i que també hem de dir que ha anat perdent botigues, l'eix comercial. Com a carrer de Mar. La compra online ha fet molt mal. I saps què m'he comprat allà? Què? Tu? Sí, vaig comprar una cosa, una placa d'aquelles per fer els cargols a la llauna. Home, els cargols a la llauna... Però què passa amb els cargols, Lleida? Què passa? Home, el plat estrella... Sí, però per què? Saps d'on ve aquesta tradició? Bé, suposo que tenim l'aplec del cargol, no? Aquesta gran festa ludicogastronòmica que tenim a... I mira, aquest pont que tenim, el de les guitarres, fins i tot recorda una mica les banyes del cargol. Sí? Ah? Mira, què estem veient? Això és l'aplec del cargol? L'aplec del cargol, sí, enguany 42a edició. Que riu-te tu de la Fira d'Abril, vull dir que aquí és una festa... Jo no he anat, eh? Però hi ha gent que ha anat i no ha sobreviscut. No, no, és que... Vull dir que es passa 3 dies després de ressaca. 3 dies. És una festassa absoluta, no? Però no era per menjar cargols. Sí, sí, però clar, és tot el que va, no? La beguda, la festa, gresca i xirinola, eh? Atenció, perquè enguany, normalment l'aplec es fa cap a finals de maig, sí. Enguany s'ha endarrerit una mica el primer cap de setmana de juny degut a les eleccions municipals, perquè no coincideixi. Ah. Aleshores, xifres impactants, eh? Més de 16.000 collistes que es menjaran 12 tones de cargols, repartits en més d'un centenar de penyes. Enguany, rècord absolut de l'aplec del cargol es fa als Camps Elisis i, de fet, volen anar ampliant el recinte, cada cop les colles volen més espai. Una penya d'aquestes? No, jo no estic a cap penya, però vaig estar un any... Perquè ell és un exiliat. Ja. Sí, jo ja sóc badaloní d'adopció. Perquè has d'estar, això és com la Fira d'Abril, has d'estar en una penya per poder estar dins d'una caseta d'aquestes. Clar, per viure-la de prop has d'estar en una penya, però sempre hi ha oferta gastronòmica també pels visitants. Clar, penseu que a Lleida es preveu cada any més de 200.000 visitants que venen a veure l'aplec del cargol i a gaudir de tastets de cargols. Bé, no només es fan cargols, la gent també fa fideuà, no sé, s'ho munten molt bé aquí, gambes, de tot, i sobretot gresca i molt, molt de ball, aquí la gent fent les seves brases. Quan fa que vas venir de Lleida? Doncs mira, jo, vivint oficialment aquí a Badalona, un any i mig, ara farà el juny. I estic encantat, us ho he de dir. Badalona, Lleida, les grans desconegudes, però uns tresors, per descobrir. Però escolta, un any i mig, però vinculat a Badalona, uns quants. Vinculat a Badalona des de l'any 2017, treballant aquí, a Badalona Comunicació, i vivint un any i mig. I què us he de dir? A Lleida tenim el riu Segre, sí, perfecte. Aquí tenim el Besòs. Aquí tenim el Besòs, però tenim una platja, un passeig marítim. Mira, veus aquesta Mora, no? De bon... Sí, això no, aquesta Moreno és de la seva terrassa. Moreno, badalonina 100%. Sí, oi? Dels passejos matinals pel passeig marítim i també per la terrasseta s'ha d'aprofitar el sol. I escolta, el patró és Sant Anastasi, però vosaltres per Sant Anastasi no feu res, o sí? Sí, sí, fem les festes de maig, i tant. Però no és la festa principal de Major de Lleida? Sí, és la festa major de Lleida, que no, que era Sant Anastasi. És que jo... Però què pensa que ho fem, això? No, ja sabia que compartíem patró, però jo pensava que la festa de maig era com aquí la d'agost, que era com secundària. Tenim festes bones, que són l'aplec i tot això. Exacte. Però la festa major és aquesta. La festa major de Lleida en honor al patró Sant Anastasi. Lleida i Badalona compartim patró. Després també estan les festes de la tardor en honor al copatró de Lleida. La gran és ara. La gran podríem dir que és ara, sí. Tu has sentit el que ha dit? Sí, què ha dit? El copatró, has sentit qui era? Copatró qui és? Sant Miquel. Sant Miquel, Què et sembla?
que és on hi ha la Fira de Sant Miquel. Ara ja sabem per què no li va bé a Lleida. Importantíssima, no? Una fira importantíssima de maquinària agrícola i ben molt antiga, a més. De les més antigues de Catalunya, diria. I saps que actua per festes aquest any? Estàs al dia, no? Ah, estic super al dia. Qui actua? És que sempre estem connectats. Badalona i Lleida, tard o d'hora sempre trobem el vincle. Edu Esteve, el badaloní, què dius? Actua també a Lleida. Puc creure. Home, clar. Això està preparadíssim. Això és que sempre, sempre. Has influït tu, segur que has anat als de, comissió de festes. Ja has dit, heu de fitxar l'Edu Esteve, no? Que és bo, és conegut. Per cert, aquest amor que té l'Àlex per Lleida, que vaja, que li surt pels poros, diguem-ne, no només es reflecteix amb els viatges que suposo que vas fent a la teva ciutat, sinó també amb això que estem veient ara, que és la veu de Lleida, que és tot un fenomen a les xarxes socials. Quants seguidors tens? Doncs si sumem TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, uns més de 130.000. Més de 130.000 seguidors. La principal plataforma és Instagram, on estem a punt d'arribar als 70.000. I aquí tu, diguem-ne, com estem veient, dones notícies del que passa a Lleida. Sí, notícies de proximitat del que passa a Lleida. Hi ha com dos vessants, no? La part de la veu News, que és on expliquem notícies d'actualitat, també la veu Ciutadana, on la gent m'envia doncs, queixes, denúncies que cal millorar la ciutat. És com una doble vessant, no? Informació, denúncia ciutadana i també entreteniment. I l'entreteniment també hi és present. I d'on ve això de és insuportable veu? Això, és un lema? Perquè... Això és insuportable veu. Mira, jo us explico. Portem 10 anys... Bé, no sé per què parlo en plural, perquè sóc jo sol, però no sé... Nosaltres també ho fem, diem l'equip i som tres gats. Sí, l'equip i som quatre gats. En aquest cas, sóc jo sol. I bé, doncs porto 10 anys. Jo estava al 2013, vaig acabar el grau de comunicació, m'avorria a casa, no tenia feina i vaig decidir iniciar això. Aquest any, vaig començar 2013-2023, una dècada, i vaig voler fer alguna cosa especial, ha estat crear aquestes samarretes, i les hem sortejat per Instagram, gràcies a la... I la gent ha participat, diguem-ne. Ha participat, sí, els directes d'Instagram, també la principal plataforma, i aquest és el lema doncs, que molta gent, quan m'envia les seves denúncies ciutadanes, deia, això és insuportable, veu, està totes les bosses escombraries fora dels contenidors, o hi ha moltes rates, que a Lleida hem tingut una... Ah, doncs com aquí, tenim més coincidències, no? Com aquí. Rates, paneroles... Com aquí, com aquí. El que no tenim aquí és la veu de Badalona. És veritat. No és per res, però... Ja tinc prou de feina, Miquel. Jo crec que més competència no ens cal. No, més competència no. L'Àlex deia que fa informació, també fa una mica d'entreteniment, i hem buscat un vídeo que a més també va ser molt popular en el seu moment, que té els seus anyets. Anem a veure'l. La boira, la boira Lleida cana és, nosaltres ens l'estimem, però d'altres no. La boira esborra la nostra ciutat. A veure, això va sortir de la PM i tot. Això va sortir a l'APM, sí, va ser... I doncs què et passa? Els cargols no et senten bé. Això són els efectes dels cargols. Els efectes dels cargols. Això és el que passa. I sempre he volgut fer alguna cançó, ho estic deixant, eh? Això ja... Home, no ho estàs deixant, perquè has penjat més d'una. Per Nadal has penjat una també del 2022. Sí, ara només ho faig per Nadal. És com la felicitació original i com la boira sempre és el tema d'actualitat, que allà tenim boira i no sé què... Doncs això. I es pot aplicar aquest lema en aquest videoclip perquè l'autotune és insuportable d'aquest videoclip. I també els oients segur que ens estan maleint els ossos escoltant això. Què trobes a faltar de Lleida, Àlex? La boira doncs, no crec. O sí, o es troba a faltar la boira? La boira sempre està. Els amants de la boira, els haters... A veure, jo us seré sincer. Jo l'encant aquell d'un dia, dos de boira a Lleida... d'hivern, de Nadal, doncs sí, té el seu encant, però aquelles etapes que ens passem una setmana, 15 dies sense veure el sol, jo no hi ha qui ho aguanti. Jo com a lleidatà no ho suporto, jo necessito veure el sol. Posar-te moreno. Posar-te moreno, a mi m'agrada molt vendre el sol i jo crec que tant de temps amb boira t'afecta els ànims i ho veus tot molt negre. I jo crec que... Per tant, ets més optimista des que estàs a Badalona. Sí, i tant. M'ha canviat la vida. Badalona me'l canvia la vida. Bé, Àlexis, moltes gràcies per aquesta empenta que li posa quan parles de la teva ciutat, que malgrat la boira veig que estàs enamoradíssim. Sí, és la terra, és casa. Es nota, i l'accent que no es perd, això és impossible. No, i tant. I no el perdis, no el perdis. No.
ho intentem mantenir, tot i que ho dissimulem una mica també, però no s'ha de... Ara estàs dissimulant l'accent? No. Ah. Quan llegeixo textos ho intento barcelonitzar, però quan parlo em surt lleidatà. Això és innat. És inevitable. Hi ha una altra cosa que us uneix, que no sé si ho sabies. Uh-huh. Ell també fa per Nadal una cosa d'aquestes. Sí, és veritat. És veritat que ho fas, Carles. Sí, però jo no tinc 130.000, deies? No tinc 130.000. Bueno, bé, perquè no ho fas públic. Gràcies, Miquel, com sempre, per les grans aportacions que fas. 4 minuts dels quarts de 8, fem una petita pausa i tornem de seguida. Ja ho tenim tot a punt pel Picalletres. Tenim els concursants, tenim el públic. El que volem és aprendre ortografia catalana, però sobretot passar-nos-ho molt i molt bé. Cada setmana a Televisió de Badalona. La nit de Sant Anastasi a Televisió de Badalona. Dimecres 10 de maig, programa especial a partir de les 7 de la tarda. En directe i des de la Rambla per viure tots els actes de les festes. I a les 10 de la nit, la caramada del dimoni i el piromusical. Viu les festes de maig a Televisió de Badalona. La nit de Sant Anastasi. I seguim amb festes perquè aquest diumenge a l'Olímpic Arena, al pavelló olímpic, hi actuarà Damaris Gelabert. Un concert que forma part d'aquest MVP's Festival, que fa Badalona per primera vegada i que coincideix amb aquesta gira de comiat que està fent Damaris Gelabert després de 25 anys. La tenim a l'altra banda de la pantalla. Damaris Gelabert, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Contenta que us vindré a visitar el diumenge, així que molt contenta. Explica'm una mica perquè dius que t'acomiades, això va de debò o no? Sí, però no em jubilo, eh? Només estaré, de moment, un temps sense girar. De fet, jo el que volia deixar era les gires, però sí que faré una aturada de concerts importants perquè tinc ganes de dedicar-me a compondre, tinc ganes de recolzar diferents projectes que tinc, entre ells la banda de Grow Up Singing, que és la banda liderada pels meus fills, que aprofito aquesta ja per presentar-la i que estarà amb vosaltres també el diumenge. I bé, totes aquestes coses requereixen temps i quan estàs fent actuacions durant tot l'any és molt difícil. I llavors he decidit, de moment, fer una aturada indefinida, que es diu ara,
I bé, aquesta serà de les últimes oportunitats de veure'm. Almenys a Badalona suposo que no tornarem bastant temps. Després, que no és la primera vegada que vens a Badalona, que ja vas venir amb una actuació, si no recordo malament, al Círcul. Sí, he estat venint al Círcul, al Zorrilla. De fet, és un públic que em coneix de fa temps que ens veiem i també he fet visites a diferents escoles a Badalona, així que sí, sí, jo espero que el diumenge vinguin molts nens i nenes, moltes famílies, perquè l'espectacle dels 25 anys ha recorregut per totes les meves cançons i segur que podran cantar amb nosaltres. A més, estem a l'escenari ballarins, nens i nenes que ballen superbé, estan els Grow Up Singing, que són de joves que ho fan genial, i bé, molt contenta perquè segur que passarem una estona magnífica. Has marcat moltes generacions de nens, de maris, tot i que amb 25 anys les coses deuen haver canviat molt, segurament, no? Vull dir, jo recordo estar escoltant cançons infantils fins que era força gran, i ara et trobes amb nens i nenes, perquè encara són nens i nenes, que potser aquest tipus de cançons ja no les escolten i ja es passen a la música que fins fa poc es considerava adulta. Ja estic parlant de trap, de música urbana, de reggaeton, en molts casos. Ha canviat els gustos? Sí, bé, han canviat perquè els nens i nenes tenen més accés a la música i per això que intentem, els que fem música familiar, és fer música actual, fer música que enganxi a tota la família, que no tingui límit d'edat, però que sí que el contingut sigui adequat pels infants. El que m'està passant amb aquesta gira i durant aquests últims anys és que, com dius tu, ja porto moltes generacions i ara comencen a venir pares que m'escoltaven quan eren petits, i això és realment molt bonic. I quan vaig a escoles o a concerts, venen nens i nenes que són adolescents i que cantaven de petits i petites, i els fa molta il·lusió conèixer-me i tornar a recuperar aquestes cançons, que com saps les cançons de la infància es per sempre a la memòria, així que jo encantada que de cara al públic sigui això, de totes les edats, no només infantil. Clar, i tu parles molt, perquè a més ets musicoterapeuta, pedagoga, parles molt dels beneficis de la música, no? No només de la música en si, sinó també de la lletra, suposo. Sí, de tot plegat. A mi m'agrada defensar la cançó com una de les millors eines a nivell pedagògic, a nivell educatiu, però també a nivell terapèutic, perquè de fet cantar ens fa sentir molt bé, passen coses físiques amb nosaltres quan cantem, alliberem endorfines, la hormona de felicitat, inhibim el cortisol, aquesta hormona que ens provoca l'estrès, així que jo recomano a les famílies que cantin moltíssim, sentir-se millor, i també perquè cantar ens uneix. Quan cantem ens sentim units als altres, així que les famílies s'han de quedar molt i molt per estretar els seus vincles afectius. Damaris, per anar acabant, perquè sé que ens has atès en un moment que has pogut tenir, perquè clar, no, la teva activitat no para, quines cançons, diguem-ne, que no faltaran en aquest concert de comiat? Doncs no faltaran les que tots els nens hi canten a l'escola cada dia, com el Bon Dia, els de la Setmana, les vocals, totes aquestes, que són molt i molt conegudes, els Mosquits, aquestes, les més conegudes del meu repertori, les cantem, i jo crec que fem un medley de moltes de les meves cançons, i és molt divertit i la gent participa moltíssim. Damaris Gilabert, veurem diumenge en aquestes festes de maig, amb aquest MVP's Festival que es fa per primera vegada a la nostra ciutat. I vaja, moltes gràcies, i suposo que hauràs d'aguantar molt les llàgrimes en aquests concerts de comiat, o no? Home, m'emociono bastant, i m'emociono també perquè a l'escenari hi som tota la família, el meu fill a la guitarra, la meva filla tocant el baix i cantant, el meu marit, l'Àlex, que és el productor musical, no, estem tots quatre, i quan començo a dir que aquesta és la meva darrera gira, doncs sí, la veritat és que m'emociono força. Damaris Gilabert, com deia, moltes gràcies per atendre'ns. T'esperem diumenge. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ens veiem diumenge. Adéu, adéu. Gràcies, bona tarda. Bé, i de fet, Damaris Gilabert és un dels plats forts d'un cap de setmana, primer cap de setmana de festes que ve marcat per l'inici del pregó, que és demà mateix a partir de les 7 de la tarda, però hi ha una pila d'activitats per ser primer cap de setmana, perquè també el Festival Arnús, moltes coses que repassem ara mateix a l'agenda. Com cada dijous, us porto l'agenda del cap de setmana. Avui, especial, festes de maig.
Divendres a les 7, tret de sortida de les festes amb el pregó. Enguany, la pregonera serà la badalonina i periodista Laura Fa. Comencem amb l'actuació de les que faltaven aquest mateix divendres a les 8 del vespre, una vegada acabi el pregó de les festes. La jove banda de versions formada per 8 noies oferiran un espectacle potent i reivindicatiu amb una posada en escena que combina la música, la dansa i altres elements artístics. I aquella mateixa nit és la tradicional Nit del Mono, una nit que enguany consistirà en una cercavila nocturna on hi participaran Bèsties de Foc, la Faràndula i la Mulassa. Això sí, no oblideu buscar el mono per tots els carrers de Badalona i fer-vos una foto. I dissabte a les 11 del matí, cercavila petita. L'objectiu és mostrar els elements festius que han creat les escoles de la ciutat i que són portats per infants. Hi participen els dracs, les cuques, els capgrossos i els gegants i gegantons d'algunes escoles de Badalona com Salvador Espriu, Betúlia o Artur Martorell. També dissabte a Barcelona rebrà a la comparsa de gegants i capgrossos de Pamplona. Per primera vegada a la història es tracta d'una de les comparses més importants del país. L'activitat començarà a les 4 de la tarda i acabarà al vespre amb una cercavila amb tots els gegants. I diumenge, Festa del Badiu, al Parc de Can Soleil i Calarnús, on trobareu paradetes de les entitats, el rocòdrom, l'espai de jocs tradicionals per als infants, contacontes, la jugateca ambiental, entre moltes altres activitats. I serà un cap de setmana marcat per la música amb l'MVP que se celebrarà al Palau Olímpic de Badalona. Hi tindrà lloc les actuacions d'artistes com David de Maria, Los Rebujitos i Andy Lucas divendres 5 de maig. I també actuacions per als més petits com els concerts de Damaris Gelabert el 7 de maig. I també amb el festival Arts Arnús, que començarà a les 12 del matí amb l'actuació de la Big Band de l'Escola de Música Moderna de Badalona, que celebra el seu 28è aniversari. I a les 9 del vespre, al cap de cartell, Pau Ballbé, amb el seu disc més positiu, rítmic i de bon rotllo. I diumenge al vespre, les actuacions de Maria Jaume, un dels talents emergents clau en l'escena musical recent que porta un estil entre l'indi i la cançó mediterrània. I també Marcel i Júlia, que presentaran En Òrbita, guardonat amb el disc català de l'any. Que gaudiu de les festes de maig. Molt bé, això és el que tenim durant aquestes festes de maig, aquest primer cap de setmana, però, a més, recordeu, per cert, que tenim el pregó, bé, el pregó com la cremada, òbviament, però el pregó el podeu seguir per Ràdio Ciutat de Badalona en directe i també simultàniament per Televisió de Badalona. Molta sort a les companyes de la ràdio, per cert, a la Tuti, que demà dirigeix aquest espai. Miquel López. Hola. També estaràs en l'especial de la però cremada. No però ja parlarem. No el de demà, el de la cremada del dimoni. Que serà el dia 10, clar. Sí, de fet, qui tingui temps aquest cap de setmana, tanta activitat, pot anar al cinema, perquè després de dues o tres setmanes en què no hi havia gaires pel·lícules destacades, pels fans de Marvel, entre els quals es troba aquest senyor, sí. Avui és un gran dia, o demà pot anar avui. Serà un gran dia. No, avui. Ah, avui és perquè avui ha estrenat Guardianes de la Galàxia, volumen 3. És a dir, avui, ja saps que algunes d'aquestes, que són grans produccions, o les estrena un dia o dos abans, doncs avui. Avui s'ha estrenat aquest Guardianes de la Galàxia volumen 3, que com el seu nom indica és la tercera part d'aquests Guardianes de la Galàxia, que és com la versió una mica paròdica de Marvel mateix, no? Va ser un èxit una mica inesperat, sí, no? Perquè no són els superherois més segurament populars de Marvel, no. I en canvi la pel·lícula tenia una molt bona factura, molt ben feta, molt distreta, i va tenir una gran crítica. Però és que a més els van barrejar a l'univers Marvel,
sortien els Vengadores, per exemple, tot, i llavors els hi donava com una miqueta més de prestigi tot plegat, no? Un bon repartiment, Chris Pratt, Zoe Saldana, que per si no ho recordes és la d'Avatar, que és una dona que ha sortit en quasi les principals grans produccions, està ella, no? La tenim també aquí, Avatar, i llavors Dave Bautista, que és aquell home així, saps? Així que vol dir? Gruixut, una mica... Furtot, eh? Com si digués. Furtot. Sí, és molt conegut ara. És lluitador de Pressing Catch, que es té abans, ara es diu no sé què. Vin Diesel, que és la veu de Grodd. Que és el personatge més estimat, segurament. Sí, saps qui és Grodd, no? El tronc aquest que parla. El tronc aquell que parla, que diu jo soy Grodd. Ah, que bé que ho fas. Però és molt important perquè es veu que cada vegada que ho diu ho ha de dir de manera diferent, segons les circumstàncies, i això s'ho ha après com si fos Shakespeare, eh? El Vin Diesel. I Bradley Cooper, que aquí agafa especial interès perquè el personatge que interpreta Bradley Cooper, que és... Però ja sortia Bradley Cooper? Sí, ja sortia. No, sortia. És la veu d'aquell animal, que no recordo, aquella espècie de... D'aquell animal? Sí, no recordo el nom exacte de l'animal. Un tuixó, en català, un tejón. Un tejón, sí, del tuixó. En català és tuixó, no? Tuixó, sí, tuixó parlava. Doncs aquest personatge li posa la veu a Bradley Cooper. I és especialment protagonista en aquesta tercera part, i no per bé. Em sembla que pateix un problema bastant considerable. Està a les portes de la mort. És un spoiler? Ah. No, perquè això és l'inici de la pel·lícula. Ah, que està a les portes de la mort. Sí. Ha hagut algun problema i està ahí poder leer. I amb això es tanca la trilogia? Ah, aquí mai es pot dir res, perquè mai se sap res de què pot passar i de què no pot passar, perquè tots aquests de Marvel... Sí, perquè el nostre subtítol parla de motiu final. A la motiu final de la trilogia. És perquè... Perquè és una trilogia de moment. De moment és una trilogia. Però no es pot descartar mai que hi hagi una... Tot això depèn de l'èxit. T'he de dir que he llegit fa una hora la crítica del New York Times. I? No la deixa gaire bé. No? Ah, doncs mira que la segona part era fins i tot millor que la primera. Doncs diu que és per seguidors i tot això, però que... massa més no l'ha deixat. No hagués dit mai que tu llegies el New York Times. No, però mira, he buscat crítiques per documentar-me una miqueta, no n'hi havia moltes, perquè clar, no s'ha estrenat, però el New York Times sí que ho deia. Molt bé, anem a la següent pel·lícula, The Lost King. Lost King, el rei perdut. Molt adequat per una setmana com aquesta, que tenim el rei retrobat, diguem-ne. Tenim un rei perdut des de fa temps, en la seva pròpia vida, no? Que és Juan Carlos I. Sí. Bueno, perdut, no se sap. Home, perdut, temps i vida està. I vine per aquí i tot això. I The Lost King, però és un anglès. Et deu de sonar Ricard III. Sí, home. Que, entre altres coses, va tenir una obra de teatre de Shakespeare molt coneguda, Richard III. Bé, total, i això és una història de veritat. El 2012, després d'estar més de 500 anys perduts, es van trobar les restes, les despulles, de Ricard III d'Anglaterra sota un pàrquing de Leicester. Ah, perquè estic mirant i dic, això no és una pel·lícula d'època, o ets equivocat amb el tràiler. No, és una història. Aquesta senyora, que és Sally Hawkins, la de La forma de l'aigua, per cert, interpreta una historiadora amateur, això sí, que es diu Philippa Langley, que és de veritat, ja dic, existeix aquesta senyora, que va afirmar, per activa i per passiva, que sota un pàrquing de Leicester, que diuen allà Leicester, hi havia les restes de Ricard III. Li van dir, tu estàs boig, no sé, i al final era veritat. I aquesta història, diguem-ne, de tossuderia d'aquesta senyora és el que explica aquesta pel·lícula, que té el guió de Steve Coogan, que també surt com a protagonista, és un actor i director molt important al Regne Unit, i el director és Stephen Frears, que també és un dels grans directors que fa coses absolutament dispars, com aquest seria el cas. No? Bé, una pel·lícula que no definiria aquest programa, que es diu Les bones companyies. No, nosaltres som una bona companyia per la gent, però entre nosaltres... Entre nosaltres no. Això és el que passa. Però val molt la pena aquesta pel·lícula. Primer, perquè és una direcció de Sílvia Munt, una pel·lícula dirigida per Sílvia Munt. Que ha fet un munt de pel·lícules. I t'explico. Cada cop, i això no és una cosa bona, m'assembla més a tu. Sí, pues ho sento, però és el que passa, que quan hi ha tanta relació, diguem-ne, el rossa fa el carinyo. Bé, total, que Sílvia Munt dirigeix la pel·lícula, que parla d'un moment important, que és l'estiu del 76, quan sobretot tot el país estava, Espanya, s'entén, estava fent un canvi, no? Havia mort ja Franco, i tothom volia una mica mostrar el que eren els nous temps, no? Visibilitzar-se, per exemple, a les dones, la causa feminista. I aquí explica la història d'una noia que interpreta una actriu que es diu Alicia Falcó, que no té res a veure amb Ferran Falcó, crec, que doncs això, vol lluitar pel món de les dones, no? Pel feminisme. Amb tot això coneix amb una altra noia, la qual es fa
amiga, jo diria que més que amiga, es fa, que interpreta Tachan Helena Terrats. De Badalona. De Badalona. L'actriu Helena Terrats interpreta el paper d'aquesta amiga de la protagonista de la pel·lícula. I és tota una història sobre aquesta lluita feminista, diguem-ne, i pels drets de la dona al principi de l'incipient democràcia espanyola. Bueno, de fet, encara no era ni democràcia, perquè no hi havia hagut ni eleccions. Anem a una producció espanyola, és, ara? També, també. És Asedio. Asedio. És el que sufro jo aquí cada tarda. Que és una pel·lícula sobre els antidisturbis. Saps què són els antidisturbis? Sí, això em va fer una sèrie fa poc, Movistar, molt bona, per cert. Doncs, en aquest cas, és una noia, el personatge es diu Dani, però és una noia, que interpreta Natàlia de Molina, que vol servir el seu país, vol fer el que faci falta per solucionar els problemes que hi hagi. Per exemple, està en un desnonament en un barri conflictiu de Madrid, però es troba que hi ha diner amagat, hi ha una trama de corrupció policial i un crim que faran que ella mateixa, que és una noia molt recta, pateixi per la seva vida i comprengui que potser pel que està lluitant ella no és tan net com es pensava. Si és un thriller amb un trasfons polític o moral, podríem dir-ne, ja dic, a Natàlia de Molina com a protagonista. Cada setmana tenim pel·lícules espanyoles, te n'adones? Sí. I no de bona qualitat, eh? No dolentes, no. Aquestes dues fan bona pinta, tant una com l'altra, la veritat sigui dita. La segona es diu El meu crim. Sí, efectivament, Mon crime, perquè és una pel·lícula francesa dirigida per François Ozon, dels grans directors francesos, amb què se'n va a França el 1935, quan un investigador ha de resoldre l'assassinat d'un banquer de París. Llavors... És un fet real? És un, crec que no, que és una comèdia, més aviat, basant-se una mica en l'estil Agatha Christie, no? Passa els anys 30, com et deia, i llavors ha de, per averiguar què passa, doncs comença a investigar aquest senyor amb gent, tipus, personatges típics d'aquella França dels anys 30, no? I aquí hi ha, doncs, Nadia Treshivsky, o alguna cosa així, una de les actrius que té un nom polonès. Impronunciable. No és francès, és polonès. Isabelle Huppert, que és una de les grans de França. Dani Boon, et deus sonar, és aquest actor que s'ha fet molt famós. Dani Boon. Bienvenidos al Norte, protagonista. És un actor francès molt conegut allà. Fabrice Luchini, en fi, una de les pel·lícules que pot estar bé, tot i que François Ozon... És molt irregular a la seva carrera. Sí, a vegades no fa coses una mica de, com es diria en castellà, ides de olla, saps? I no acaba de fer-ho. No t'acaba de convèncer. Bé, avui és tendència... Com? A vegades, sí. Avui és tendència tot arreu el dia de Star Wars, que com es diu el make... May the Force seria be with you. És a dir, aquesta és una frase que repeteix molt, que ara la veurem, diverses escenes de les pel·lícules de Star Wars, de la saga, que vol dir, May the Force, vol dir que la força t'acompanya, que la força vagi amb tu. Però hi ha un joc de paraules amb May the Fourth, que és 4 de maig. En anglès. En anglès. May the Fourth és 4 de maig. Llavors, per celebrar-ho, doncs això, cada 4 de maig és com el dia de Star Wars. I és un bon dia per recordar, doncs, tot el que té a veure amb aquesta saga. De fet, hi ha molta gent, aquí hem estat a punt de portar gent molt important, que es dedica a això, o sigui, que té un com un... Sí, és una revista. ...falera per Star Wars, no? Hi ha un noi d'aquesta casa que té no sé quantes coses a casa seva... Sí, ens ho va dir. ...objectes de... L'Albert, que té... De Lego, em sembla que no. De Lego, i té l'Alcó Milenario, que això és una pasta. L'Alcó Milenario, però un Alcó Milenario, el Lego, que és, val moltíssim, sí, que no el porta aquí ni boig. Bé, anem a recordar aquests moments al llarg de les prop de 9 pel·lícules que hi ha d'aquesta saga de Star Wars, en què es diu aquesta famosa frase en anglès, en aquest cas, ho escoltarem. May the Force be with you. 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 Anakin, may the Force be with you. May the Force be with you, Master. May the Force be with you both. May the Force be with you, Master. May the Force be with you. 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 May the Force be with us all. Obi-Wan, may the Force be with you. Goodbye, old friend. May the Force be with you. May the Force be with you. Always. May the Force be with you. May the Force be with you. Bé,
Tantes vegades s'ha dit com tants productes hi ha de Star Wars, perquè semblava que amb la segona trilogia que va fer George Lucas, que era l'episodi 1, 2 i 3, s'havia acabat, però Disney ha comprat la marca, o George Lucas s'ho ha venut, i han acabat amb tres pel·lícules més. Lucas va fer les altres tres, les del mig. Sí, ja ho he dit ja, sí, sí. Moltes gràcies. Va dirigir l'episodi 1, 2 i 3, però diguem-ne que el 7, 8 i 9, aquí George Lucas no hi va tenir res a veure, Disney ho va tirar endavant amb certa polèmica pels més puristes de Star Wars, però han aconseguit reviscular una saga que deu ser de llarg, de les més fructíferes. Jo crec que està millor, o sigui, deixant de banda les tres primeres, la 7, 8 i 9, que la 4, 5 i 6. Ui, doncs no ho diguis, això, eh? Va fer George Lucas, pel meu gust, perquè... No, la 4, 5 i 6, no, la 1, 2 i 3 va fer George Lucas. I la 4, 5 i 6 hi va estar implicat directament. I t'agraden més les últimes que les antigues? No, em van... Deixant de banda i dir les primeres tres, que són la 4, 5 i 6, per dir-ho així. Les primeres tres que es van filmar. Però la 1, 2, 3, diguem-ne, que es van filmar després, és un bolic, però ja ho entendem, les vaig trobar més fluixes. Una miqueta millor les últimes. Però bé, no són les últimes. Bé. Encara queda més. Encara queda més, però no... Però ja ho anunciarem un altre dia. Sí, encara no hi ha temps. Ara és més important que escoltem o que ens expliqui la Laura Valverde com va aquest acte que s'està fent al Fòrum, on ens sembla que acaba d'arribar Pedro Sánchez. Laura Valverde, endavant. Polític acaba de començar, s'acaba de donar pas mentre és l'alcaldessa de Sant Adrià, Filó Cañete, a Jaume Collboni i també el president del govern que acaba d'arribar aquí mateix al Fòrum de Barcelona. Justament un acte que s'ha endarrerit fins i tot una hora perquè aquesta visita a l'Institut de Leucèmia Josep Carreras a Badalona s'ha allargat més del compte. Una visita a la que no han pogut estar però que sí que sabem que l'ha acompanyat el ministre de Cultura i Esports, que seria Miquel Iceta, però també l'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro. Ara mateix estem a l'espera que comenci a parlar Filó Cañete i també hem de destacar que justament al començament d'aquest programa hem dit que Salvador Illa seria una de les persones del Partit Socialista que vindria en aquest acte polític i que intervindria, però ara mateix no va a l'escenari i tot just espera doncs, que tampoc intervingui en aquest acte. De moment aquí tenim a multitud de persones, més d'un miler de persones s'han congregat per poder veure aquest acte polític, persones que porten esperant més d'una hora per tal que comenci. Hem fet també una volta i hem vist cares conegudes i badalonines. Entre el públic tenim cares conegudes com Rocío Mateos, que estarà mateix a la candidatura del PSC per Badalona, però també altres regidores socialistes. I esperem que també Rubén Guijarro doncs, hagi aprofitat aquesta vinguda de Badalona fins aquí per també estar present en aquest acte polític. De moment, seguint a l'espera que comenci i que puguem escoltar totes aquestes propostes socialistes, ja que recordem que estem doncs, en aquests últims actes de precampanya, que queda una setmana per la campanya i que són moments importants doncs, pels partits polítics. Si seguirem informant, sobretot, els informatius d'aquesta casa. No bueno se te esperar, sentimos. Gràcies, Laura. De fet, ara mateix està començant aquest acte amb l'alcaldessa de Sant Adrià, Filó Cañete, i tenim a escoltar què diu. Buenas tardes, amigos, amigas, compañeros, compañeras, lo que voy a decir ahora, sobre todo, me hace muchísima ilusión. Bienvenido a San Adrián, bienvenido al Besós, presidente Pedro Sánchez. Gracias. Bienvenido, Jaume, que también nos acompañarás hoy en este atril. Bienvenidos todos los compañeros y compañeras que formamos esta gran familia socialista, esta gran, lo que decía, esta gran familia del Partido Socialista. Os decía bienvenidos a esta ciudad, a San Adrià de Besòs, una gran ciudad socialista del que tengo el honor y el orgullo de ser su alcaldesa desde hace dos años, con responsabilidad, con ilusión. Y tengo que decir que estoy muy orgullosa de todos los cambios que se han podido llevar a cabo y, sobre todo, dar las gracias al esfuerzo, al trabajo de todas las personas que han logrado todos estos cambios. Una ciudad que se está convirtiendo en una ciudad diferente, grande, importante, puesta donde tiene que estar. También hoy debería dar el saludo y la bienvenida a nuestro primer secretario, Salvador Illa, pero no puede estar. Está en el Parlamento, justamente un pleno importante,
un pleno donde se está debatiendo las medidas extraordinarias y urgentes de todo el motivo de la sequera. Un tema, el de la sequía, preocupante, muy preocupante, en el que los socialistas hacemos lo que siempre hacemos, estar al lado de los que nos necesitan, siendo leales y, sobre todo, haciendo propuestas, con críticas, pero haciendo propuestas, propuestas de soluciones. Això és el que ha dit Ostedin ara mateix, Filo Cañete, a l'espera que parli Pedro Sánchez. També és previst que ho faci Salvador Illa, tot i que no ho hem pogut escoltar, perquè, com explicava la Laura Valverde, aquest acte ha començat, doncs, això, amb una hora de retard. En tot cas, ho podreu seguir més àmpliament al repàs informatiu, al vespre, al pan de notícies, al Notícies Vespre. No en sortia, dos quarts de nou. Ja saps que els dijous sempre hem d'acabar malament. Com es diu, al final? No sé, pan de notícies Vespre. Informatiu Vespre. Vespre Notícies. Badalona al vespre. Aclareix-te. Quin és? Les notícies de Badalona. Com li diu la gent del carrer? Com es diu a nosaltres? El Telenotícies diuen normalment, no? A nosaltres? A nosaltres diuen aquells dos que fan riure. Sí, tu creus? Bueno, tu no tant. Doncs no tenen gaire bon gust, diguem-ne. Bé, Miquel López, moltes gràcies. A tu. I nosaltres tornem dilluns amb una setmana molt especial, perquè ja sabeu que venen festes de maig i també l'inici d'aquesta campanya electoral. Que vagi molt bé, bon cap de setmana. Thank you.